Jimmy. Ai, em falta avisar per Instagram. Començo molt d'hora, eh? No començo a les 8, tampoc has de començar a les 9:30. Però així hi ha hagut gent que al final sí que preferia que comencés a les 8, perquè ara a les 9 començarà l'Espanyol i tal, tindrem una estona per estar amb ells. Mira, ja hi som, diu el Bros, justament aquí tenim un dels pericos. Ara deia això. Que començo d'hora perquè alguns després potser marxeu. Tarda a Twitch avui, que estem amb Covid. Hòstia! Tu, la Laia també, o t'ha tocat només a tu això? Ha quedat repartit? Que ho has agafat a la feina? Bona nit, Joan. Ei, Jairo, ara t'avisava també. Doncs... I hola, ei! Cultura petxanguera! Primera vegada al chat, moltes gràcies. El calendari d'avui ja el veieu, és un mes de gener bastant tranquil. El Dave que diu puta espanyol. No comencem amb el bif, aquí és puta PSG. Que el PSG el vam poder guanyar fa ja un parell de directes, 3-2. Però després el Bayern ens va rebentar la Champions, prèviament ens havia rebentat el Sevilla 4-1. I tot i que en l'anterior directe a la Champions ho vam fer molt bé, vam guanyar 1-2 al Bayern i vam guanyar 0-3 al CSK. A la Lliga vam punxar molt, 3-1 contra l'Angers, 0-3 contra el puto Nissa, mare meva. I el Sevilla al final ens va guanyar en un partit bastant injust. I vam empatar, hòstia, és que els empats contra Valenciens del Cesi d'Almeida i contra els Gigondens de Desenfocado van fer ràbia, eh? Comencem jugant contra l'Engers i pensava simular-lo, però veig que m'han guanyat 3-1, per tant em toca jugar-lo. Vale, quan dius ella a l'hospital i ella a mi, ella no està a l'hospital, sinó que com que treballa a l'hospital ho ha agafat allà, val. No, al principi he llegit ella a l'hospital i collons sí que està greu. No, vale. Senzillament ho ha agafat allà la feina, que és una feina on és fàcil agafar-ho. Bé, doncs ara sí, ara mira Twitch, mira l'Espanyol i que no sigui més greu que una setmaneta avorridota a casa amb 4 mocs. I ja està. És que, a quin mode jugues? Jo, cultura petxanguera, soc de mode carrera. Estem fent un mode carrera amb el Saint Etienne, et pots inventar un entrenador. En el nostre cas, ens hem inventat un francès que es diu Jan Drulic. Aquí el tens, és el típic francès amb aquest punt de xulo, amb aquest punt de... És que va vesteix amb l'americana rosa. O sigui, és un hipster francès amb la barbota. Aviam si se li pot apropar. És que han empitjorat lo del zoom en aquest joc ara. Morfologia, aquí està. Ves que té la barba hipster i el bigotet? Llavors, som un entrenador francès que ha anat al Saint Etienne, que és un equip que a la realitat estava en última posició, ara va per últim, i nosaltres en canvi vam acabar la primera temporada acabant tercers i jugant la Champions. Aquesta segona temporada anem molt bé a la Lliga, vam començar l'anterior directe empatat a 26 punts amb el PSG i el vam acabar amb 38 punts en segona posició, que s'hagués estat molt bé, però el puto PSG s'ha anat 10 punts per davant. Vam empatar, ja et dic, contra equips contra qui no haurien d'haver empatat, com són el Valenciens i els Gigondens. I a més vam perdre contra el puto Angers, que ara el jugaré per si de cas. I vam combinar mals partits a la Lliga amb bons partits a la Champions, però no van ser suficients per aconseguir passar de la fase de grups. Ens va tocar el grup de la mort, o sigui, el CSK el vam apallissar 4-0 i 3-0, però a mi quan em va sortir el grup vaig dir, puc perdre contra el CSK, és que tenen bon equip. Sempre hi ha algun jugador ràpid que et pot fer mal de cap, no? I el Bayern, jo quan vaig veure que el Sevilla havia guanyat 1-2 al Bayern, em vaig cagar en tot. I ens va fotre 4 gols al Sevilla, 4-1, 5-1 al Bayern, i després a la segona ronda vam poder guanyar el Bayern 1-2 en un partidàs que vam fotre, però el Sevilla va ser impossible. I és que era el grup més difícil, o sigui, mira, Juve, United, PSV i el Covenham, un punt. Tottenham i Sporting ho tenien fàcil per passar i gairebé que passa Gladbach. És que el nostre grup era el més difícil. Barça, Milan són difícils, però mira el Bruixes i mira el Dinamo. PSG, Atlètic, Lazio. Reconec que aquest és difícil. Però, hòstia, Dortmund, Chelsea, Ajax no està malament, però el meu grup era el més difícil. Sí, hi havia 3 equips i fins i tot el quart podia donar pel cul. I res, que no hem aconseguit passar els vuitens, sinó que ara ens tocarà jugar una ronda prèvia a l'Europa League, la ronda preliminar, perquè ara, com que hi ha tants equips nous,
Doncs els de la fase de grups, la primera posició passa directa, que vol dir que la Roma, l'Este, el Fenerbahçe, el Liverpool... El Liverpool a l'Europa League d'entrada, mare meva. El Dinamo de Zagreb, la Reial Societat i el Benfica, més el Leverkusen, passen directes a vuitens. Però va, vuitens o setzens? Setzens. De moment hi ha una ronda preliminar on ens ha tocat el Young Boys de Will Sarrabowski i a més toca l'Steaua Bucarest contra PSV, que aquí en principi el PSV és superior, Betis Gladbach, ojo aquest partit, Braga Bruixes, pot passar de tot, Porto Lazio, partidàs, Atalanta, que és el Bergamo aquest, Galatasaray, haurien de passar els italians, el Hertha Marsella, déu-n'hi-do aquest partit, i envers Ajax, l'Ajax hauria de ser molt superior. O sigui que déu-n'hi-do. Què dieu per aquí? La Pantera Rosa torna a dir el Jaume fent referència al nostre hipster. El Jairo diu, jo estic viciat a veure partits del Barça a Guardiola. Déu-n'hi-do. I jo estic a tope amb Ultimate Team, diu el Cultura Patxanguera. A mi no és un mode que mai m'hagi creat l'atenció. I cada any penso, va, aquest any ho faràs, però al final tampoc tinc tant de temps i com que és una cosa que cabreja i que no em ve de mai de gust. El que sí que us he promès i ho penso fer ara quan sortiran ja noves cartes, tipus totis i aquestes coses xatxis. Ei, David, gràcies. Has regalat un gif? Oh, li he tocat el Matri, li farà molta il·lusió, aviam si entra. Uah, David, moltíssimes gràcies, després li diré. Aviam si entra, després que el Matri acostuma a venir, li diré que li ha tocat un regal de part teva. Moltíssimes gràcies. Mira, Reis, arriben els Reis ara. Moltes gràcies, David, maco. Avui he vist la final de Champions de 3-1 contra el United. Uah, era un partidàs aquell. I l'últim et treu anys de vida, és que estic completament d'acord amb el Bros. Et treu anys de vida. Si tens anys de vida per perdre, no sé si... Et dic cultura o et dic patxanguera? No sé si tens anys de vida perquè encara ets jove, però... hòstia, a la que et comences a fer gran és molt perillós, perquè és que vas a dormir tard, perquè són molts... Ara ja no són 40 partits ni 30, en són 20. Ara és quan et podries començar a plantejar si vols jugar a aquest joc, perquè abans, o sigui, era massa vida robada al cap de setmana, i a més jo es treballava els caps de setmana, no podia. El que sí que us deia, que us havia promès, vull fer, quan surtin aquestes cartes xatxis amb més colorets, totis, bla, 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 vull intentar fer food drafts, que em molen molt. Juas, m'heu clitxat. Aviam què diu, jugador juvenil vol marxar. A la San Kevin, anem a veure si té potencial o si ens és igual que marxi. Home, 88 de potencial... 1,83 m, bon ritme, bona força, té pinta de ser bo, té agressivitat. Després amb la pilota als peus és un trunyo. Mira, el pujo primer equip perquè té bona pinta, el fotré a cedibles ara que... De fet em demanen pasta amb els jugadors del plan... Poso a vendre, sap greu. Hòstia, Kasri lesionat, és veritat que aquest missatge no l'heu vist, nois. L'últim partit se'n va lesionar Kasri tot un mes. És una bona notícia per la competència que tenim a la posició, vull dir, no serà... impossible trobar-li un substitut. Kasri, de fet, ja estava jugant poc. O sigui, per ell és una molt mala notícia, no fotem, hòstia. Però sí que ara Aubameyang pot partir de titular. Buanga, el foto a la banda, que està jugant molt bé. I Leguà parteix de suplent amb Kone. Ja està, o sigui, realment... És que tinc una plantillassa, Tinc molt bon equip. Doncs... Kasri ara a mi no em suposa un problema perdre'l, però per ell és una putada, perquè estava jugant prou bé i ara si es lesiona perd definitivament el forat. Jairo, Joan, si no el comento és perquè estic sopant. Tranquil, Jairo, no pateixis. Porto unes ulleres de no dormir, diu el Cultura Patxanguera. És que és perillós, això. Jo vaig jugar en Foot Champions i de les 3 vaig perdre mínim un any de vida. És que és això. Ja no he tornat a fer-ne cap més. I això que vaig fer 16-14 o així. Home, per ser el teu primer, 16-14 no és un desastre. Està bé per començar. Mira, Nukue està millorant, l'any que ve podria ser un lateral a tenir en compte. I perquè el Partizano encara no ha millorat. M'estranya. 4 setmanetes. Vale, vale. I què li estaven posant? Lateral ofensiu. Que millora entrades, millora centres, però potser també li he de posar capacitat defensiva. I segueix millorant. Sí, li poso això. 4 setmanes li poso això. Ah, que està empitjorant, no millorant. Partizano, què m'estàs dient? Però si Partizano deia que milloraria a 80. Ah, empitjorarà. La puta d'oros. No m'esperava això. Vale. Jo pensava que millorava. Aviam, té 33 anys, és el teu jugador mecenes, Jaume, que aquí encara no li havíem canviat l'edat. Després ja te'l vaig fer més jove, em vas dir que el passés a 26 anys, em sembla que vam fer, però sí, aquí el seu règim és bestial, però clar. Mira, el Heidi aquest ha millorat, és que li dic Heidi perquè es diu Amadou Ambak i Seidi, i ho sumo, Heidi. El Sou està jugant molt bé, ha de jugar més, anem a veure si li canvio el pla de desenvolupament, potser millora més ràpid ara ja, aviam. 2 setmanetes, no, vale, 7... 2 també,
dues setmanes també. No, doncs marcador m'agrada, no? Hòstia, però és que no millora capacitat defensiva, millora ritme, que està bé, resistència està molt bé que ho millori, i si vull que millori capacitat defensiva, aquí no ho està millorant, doncs de moment no millora, doncs li deixo el que t'he posat. Vale, jo el que he fet, però, és pujar un nen del planter. Per on està el nen? Ibrahim no, no és aquest. Que l'Ibrahim el tinc a transferible. El Leye també el tinc a transferible. Aquest el tinc... Vale, aquest el tinc a cedits, el Cuixera. El Basir, transferible, que em poden donar molta pasta. Ha millorat molts punts, 7 punts ha millorat. Mira, 1.200.000. Ah, mira, l'Alassant cabe. Que bé. I no té molt potencial, segons això. Doncs el poso transferibles i ja està. Vale. I el Sam, també. Em demanen que vengui jugar... Thion! Ha millorat 4 punts. Ens el trobarem, oi? Com em marqui que jugarem a l'Europa League contra aquesta gent. Com em marqui que aquest home... Va, sisplau, FIFA, no siguis tan fill de puta. Em marca claríssim, em marca claríssim. Nah, és evident que em marca. És evident que em marca. Partizano s'està preparant per ser entrenador de defenses. Mira, em sembla molt bona història, Jaume. Passarà a ser l'entrenador del nostre club. Tot i que només has jugat un any amb nosaltres, crec que ens cau bé. I el Kebe, content perquè... No, no, el Kebe, no jugaràs, ho tens mal entès. Aviam, anem aquí a calendari. Avancem. Tot i que potser en lloc de començar amb el Sanetien hauria de començar en el primer equip on va jugar a França. Ai, a França, a Itàlia. Hola, Tau, guapíssim, vols pujar? Puges? Bueno, però sobre meu no, al llit, carinyo. Vale. Doncs... Vale, hem arribat el dia 1 de gener, anem a veure si han marxat els jugadors que han de marxar. Herculano ha marxat, s'ha dit al Rayo Vallecano. Herculano me'l va demanar l'Alejandro, perquè ell és de l'Hércules i per tant té un nom genialíssim, Herculano. Era un davanter jove, només teníem a Grauinho i un davanter, el Ramírez, que bueno, i per tant, un davanter jove tenia molt bona pinta, però se'n va lesionar 4 mesos, es va perdre tot el final de temporada i se m'ha estancat una mica, i amb l'arribada d'Aubameyang realment no té minuts. Jo espero que amb la sessió se'n va seguir 2 anys. Llavors, ara això és mitja temporada, realment, jo si aquest, amb aquest mig any que s'està el Rayo ja ho peta, jo ja el torno, perquè m'interessa quedar-me'l, eh? No, no me'l vull vendre. No hi ha opció de compra. I si en lloc de mig any faig un i mig i la temporada que ve veig que ja ha millorat moltíssim, el torno, perquè Aubameyang suposo que ja retirarà. Però el que m'interessa és que creixi, que es pugui foguejar. El Cuixera aquest té molt bona pinta i és només sessió fins a final de temporada. I aviam ara si aconseguim vendre els nens joves, perquè em demanen que vengui... Uah, sona molt malament allò de vendre nens joves. Doncs això, em demana que vengui coses del planter. I aquí no n'hi ha cap que diguis, buah, aquest el puc vendre, no? És que mira, aquí hi ha un porter de 17 anys, que si el venc, és que faré molta pasta. Si el venc, faig molta pasta. I quants anys... Tau, no et llepis per això, sisplau, carinyo. Que hi ha aquí, xat de jugador? Gràcies, Tau. Ah, el que ve, sí, va, que ja he vist això, calla. Són molt pesats, de vegades, els nens petits amb aquestes coses. Tututum, oficina... Allí. Finances, guanya 3 milions. Clar, potser si venc aquell porter, tot i que el porter té molt bona pinta. Havia d'arribar a quarts de la Champions i no ho he aconseguit, però és que és molt difícil arribar. Ah, UEFA Europa League arriba a la final, m'acaben d'afegir ara aquest objectiu. Estan bogíssims. Bona nit, família, ei, Llaonia! No m'esperava que em fessin arribar a quarts, que m'ha tocat el puto Bayern i el Sevilla. I ara volen que arribi a final de l'Europa League. Però que han vist els equips que hi ha a l'Europa League? Estan bogíssims. Estan bogíssims. Uah, estic flipant. Ah, increïble. Ei, disponible. Això vol dir que... Muntar una... Ah, clar, el poso. Aquest és... Vale. El foto a França. I l'altre el poso... El francès l'envio a un altre lloc, perquè aquest era el més bo. Ah, no, el qualquera ja el tinc a França. No el puc enviar a França, llavors. Ja ho tinc, vale. On l'envio a Suïssa? Sortiran bons suïssos? No. Què tinc a l'equip? Austríacs no, alemanys... Puc buscar alemanys? No, però no en tinc cap. Països Baixos, tinc algun holandès? No. Busco suïssos, m'agrada que els suïssos busquin... Però sortiran bons suïssos, tio. Potser 9 mesos és massa, poso 6 mesos. Vale, va, busco... Bona nit, Ruiquei, Disseny Andròmina, bona nit també. I aquest l'enviarem en algun lloc d'Àfrica. Argèlia m'agrada. A Marroc no en tinc cap, ara. Doncs va, el busco a Marroc. I anem a buscar... Tècnica, ara mateix no. Jugón, portero. Corpulent, extrem. Busco extrems marroquins. Amb tècnica... Anem a buscar extrems, aviam què passa.
tot i que no és el que més necessito, però potser són els que tenen més valor. Va, aviam què passa, anem a veure. És que ni idea. Vale, ara estem buscant això, anem directes al dia de partit, no? Sí, que en una setmana no passarà res. Aquest partit el faré, que l'altre dia em va guanyar 3-0, tio. Com puc guanyar aquest equip 3-0, joder? Amb tot el respecte del món per aquesta gent, perquè tenia millor plantilla i va ser un partit on no van jugar com per guanyar 3-0. Anàvem 1-0 tot el partit, jo intentant empatar, i a la que semblava que podia fotre l'empat em van fer el 0-2, i després el tercer, que dius, no calia. Jugador recuperat, Kasri. Ah, mira, doncs està poc temps lesionat. Kone no se'n va, Roma, no. Kone no, jo crec que Kone vol jugar a l'Europa League amb nosaltres. Sí. No és gens mala l'oferta, eh? Però 26 anys, 76, té molt bona pinta, no el vull vendre. No és el jugador que necessito vendre, és cert que som un club que encara som una mica venedors, però això l'únic que faria seria debilitar-me per arribar a la final de la Champions. Anem a jugar contra aquesta gent, aviam si podem fer un parell de gols i sortir al partit. Grauinho, Aubameyang, Codinha, Buangà, Bragança, titular, vale? Tenim a Gurra, que està millorant moltíssim, Mucudi. Si Seba està fent patir una mica, faré jugar Sou, em sap greu, Caixa. Partizano... L'agafo. Sí, però espera, no l'agafo. I qui tinc per aquí? Tinc algun jove que valgui la pena. És que aquest no està malament, eh? El Heidi tampoc. És que aquest és molt baixet, però no. El Rodríguez és bo. Em sap greu, Saban. Agafo Duncan. Agafo Kone. Ojo, Neyu, tio. És que és això, em sap greu pel Duncan. El Neyu... És que el Neyu és molt bo, em sap greu Gurna, tio. No, però és que després el Gurna... El Neyu jugarà molt després. Vale, confiem en Gurna ara, que és un partit on pot jugar. Vale, surto amb això, nois. Anem a fer el primer partit de la nit. Juguem contra una defensa de 3. I tenen a Almeida, no confondre amb Almeida. Thiup és molt ràpid, em va fotre un golaç l'altre dia. Buah, tinc bastanta por. Avui he buscat Fancy Music i he trobat One Hour of Aesthetic Music, No Copyright Background Music Playlist. Accentasso. Ah, sí, David, ara veig el teu missatge. Diuen com Titi té una clàusula per marxar gratis si vol l'estiu del 2023. És una grandíssima notícia. Si marxa gratis vol dir que no cobra. Ei, Llesques! I el gent d'Andròmia que diu som i Sant Etienne i un sticker boníssim d'aplaudiments. Fins on t'has previst arribar avui, Jairo? Doncs abans ensenyava el calendari. El mes de gener és molt tranquil·let, són només 3 partits, els farem. I vull jugar a la prèvia de l'Europa League contra el Young Boys, un equip suís bastant potent. Bueno, són el Basilea i ells són els millors equips. Llavors ara jugo aquest partit per escalfar les mans. No m'atreveixo a simular-lo, que l'altre dia vam perdre, tot i que el vaig jugar allò. Potser el problema va ser que el vaig jugar allò. Però vull fer aquest primer partit, després sí que intentaré simular-ne algun altre. Vale, això de moment comença anant molt ràpid. Vale. Joder, que pon la passa esgurna que tenies al migcampista solet. Comencem bé, doncs. Lateral. Fora de joc, claríssim, vale. Anada i tornada o només anada? És doble partit, Jairo. És doble partit. I vull fer els dos partits, perquè si ja sabem quin rival ens toca després a la següent ronda de l'Europa League... I l'objectiu és anar avançant més o menys a cada directe una ronda. Depèn també de com sigui el calendari, no? Però si podem, ho farem. Boi, Bragança girant. Encara porteria. Aubameyang. Soc idiota. Perdó, l'havia de tornar. És que Aubameyang té el xut entre cella i cella, és normal. Dante. Defensa espera. Defensa espera. Nostra. Vale. Sou m'està agradant molt, eh? Vaig fer molt bé de quedar-me'l perquè és un jove amb potencial i de moment li està guanyant terreny a Cissé. Obre-la, que no hi ha ningú. Vale, bueno, el tema del desplaçament. Hola, Miki! Per cert, el Barça ha d'anar a Nàpols i el Nàpols... Això és veritat? Hòstia, quan serà? Però encara falta una mica, no? És cap al febrer, m'assembla. Perquè ara estem... Mira, aquí també ara estem al mes de gener, que s'ha obert el mercat d'hivern, i fins al febrer no venen aquests partits. O sigui, encara queda temps. Hi ha marge. Aleix! Bueno, Aleix, sisplau. Sisplau, Aubameyang.
Vale, molt fàcil, hòstia, és que aquí està sol davant del porter, has de fer el xut creuat i ja està. Fem el primer gol de la nit i veig que vinga, xut a porteria, no facis com el Barça. Doncs et té fet cas, Isell Andròmina. Avui debut el Barça d'Esports contra Coi, l'equip de l'Ibai. És veritat, Llesques, no ho tenia gens present, però coneixia la notícia. Coneixia la notícia. Deu ser la vostra màxima curiositat. Què esteu parlant, Jairo? Ja us esteu picant entre els de l'Olot i els del Figueres? No podeu tenir cap directe, tranquils, eh? No! Aviam, puto ninga. Porter, sisplau. Oh, pal! Per què en aquest FIFA encara hi ha gol de saque? Algú m'explica per què es pot... Ah. I a sobre m'han fet somiar una mica amb el xut al pal. I el Disseny Andròmina i el Llesques que canten gol? De què aneu? Bueno, comencem bé. Ha sigut un xutarro, la pilota que queda allà clavadeta. En fi, tau, sisplau. Puto Lot com a forma de vida. Ah, no, que és l'altre. Ja, Llesques, ara dissimula, ara dissimula. I l'Andròmina també. Va, home, va. Com si no sapiguéssiu, com si no es veiés bé que el... Uepali, que el Sanetien va d'haver, ve l'eix. Vale. Gires, te la robaran enrere. Me cago en... Grau. Vale, ja arribes, ja arribes, ja arribes. Molt bé, Buangà, passa-la. No, però com ha pogut... De veritat, de vegades el Grauinho és molt lent. Que ja, o sigui, no el vaig fer un davanter ràpid expressament perquè és que llavors ja seria Déu. Seria massa bon tot. Però, hòstia, de vegades és més lent del que hauria de ser. En fi, doncs tornem-hi. Gurna, Bragança... Cap on vas? Bueno, ha decidit anar cap a casa, el Grauinho. Passe llarguíssim de l'Aubameyang. Joan i jugadors, per favor. Minut 27, no se'ls pot escapar aquest partit ara. Vale, Ciup, Musé. Tapem. No, però per què la defensa s'obre tant? Me cago en Dena. Bé, Mucudi. Refuses? Buah. Bragança, obre-la. Quin passe que acaba de ser això. Vale, Aubameyang. Bé, Grau. Xuta-la. Uf. Corna. Què heu dit per aquí? Matri! Buah, salut a més a mi, Bert. Doncs, Matri, tens un altre amic que es diu David. T'ha regalat una subscripció, tio. Tens el primer mes del jugador mecenes, per dir-ho així. Abu ha de marcar amb el taca-taca, diu el Jaume. M'has sentit, Matri, per cert? Fixa't que tens aquí la copa del primer mes de subscripció. Ha sigut un regal ara, en comptes del directe, amb un regal de Reis del David, tio. Centre l'eix, rematada, sí, sí, sí. Ala, però com va fora això? Ha rematat molt sol Grauinho i la pilota ha sortit desviada perquè el FIFA no m'estima. Buah, llàstima. Anava a dir, per què em surt aquest emoji? Doncs és per això, Matri. Tens el primer mes de subscripció gràcies al regal del David. És el millor, David. Aviam, vale, l'eix. Grau. Alça l'entrada, tota. Vale, però és molt llunyana per xutar amb ell. Amb l'Aleix també. És molt llunyana. Vull centrar. Com canvio de vista? L3. Si faig així, saps seleccionar el jugador? No. Són molt difícils de vegades aquests centres i poder agafar el jugador. Merda. Jugadors, jugadors, jugadors. Vale, Zedat que teva. Gira. Vale, no hi ha pressa. Mira el banda. Vale, Dante. Endavant. Aubameyang per Buangà. Centre. Mira Bragança que arriba tot sol, sisplau. Fill meu! Vale, Grau, no! Me cago en la reputíssima d'Horus, però què pa... Bragança que no sé per què collons li queda la pilota tan enrere i no l'agafa. I Grauinho xutant el ninot. Hòstia puta, i perdonem el minut 42, la jugada era molt bona. M'he esperat molt bé a obrir-la a la banda esquerra, és que ho he fet bé. No cal que em marquin ara xutant des de 70 metres, vale. Ho diu aquest joc. Doncs moltes gràcies pel detall, diu. Llesques, jugadors, seguidors, tots units fent força. Hòstia, Artur, se'n va de la Juve a l'Esta. Mare meva.
Vols, si vols cridar el Tau perquè marxi a passejar, pots fer-ho, Uri. Hola, per cert. Tau. Tot i que nosaltres l'hem passejat abans una bona estona, però... Tau. Vine. Molt bon desplaçament. Anem. S'ho pren en calma, el Tau, veig. Anem. Zeratka. Tau. Aleix. Bragança. Grau, ja arribes. Encara la tens. Gires. Enrere. Nah, m'he flipat amb aquest passe. Vale, veig que el gos al final sí que vol passejar una mica, mitja part, me cago en dena. El Madrid, si guanyem 5-0, recorda més temps. Hòstia, Jairo, però això quan? Ara de què parlem? Ferri i Parran han donat negatiu, podran jugar. Estem parlant ara de l'Olot o m'he perdut? Ah, el dimecres! Hòstia, clar que ja, hòstia, Supercopa, no? Hi ha Supercopa el dimecres, sí, sí, sí. Uau, lo de guanyar 5-0 ho veig difícil, eh? Guanyarem segur. Jo crec que guanyem, sincerament. Tenim ara prou bona dinàmica. S'ha dit que no tenim centrals, perquè ara Araujo ara mateix no hi és, i l'Eric García també s'ha lesionat un mes, no? Sí, ara de jo amb Titi, l'hem renovat quan tocava. Ai, senyor. Majedatka, Gurna, Grau. Joder, que llarga Grau. Aubameyang, vull dir. Wanga centrarà. No! M'han tret! Bona empenta del defensa. Bona pressió. No, no la recuperarem. Nois! Vale, sou? Molt bé. Alça manera a l'entrada, però són molt marranos. Vermella! Vale, Joan, tens 40 minuts per jugar contra 10. El Casimir Ninga s'acaba d'expulsar amb una entrada que no tocava. No és fora de joc. La sentada és bona, la rematada no, i arriba ningú. Ah. Minut 53, Joan, per favor, que jugueu contra 10, insisteixo. No hi ha pressa. Joder. El centre de Dante, lamentable. De Bragança, la bellugues, l'aguantes, obre-la, no és fora de joc. Hòstia, no puc passar. Bé, gires. Vale, Aleix, creua-la. Sí! Molt bé, Aleix! Molt bé, Bragança, aguantant-la, i Aleix que marca el 2-1, minut 59 i mig. Molt bé. Ei, Marc! Hola a tots i totes! Bona nit, Sotic! Bona nit! I aquesta descripció se'm cancela al cap d'un mes, no sé molt com funciona això. Exacte, Matri, dura un mes, i durant un mes pots fer servir els emoticones del canal que diu per aquí. Recordeu que si gasteu els punts del canal podeu desbloquejar els altres emotis, i en el meu cas, si feu una subscripció de 3 mesos, teniu accés ja al jugador mecenes. Gol de l'Eix, anem a aprofitar per fer canvis, que queda mitjoreta. Aubameyang ha marcat el primer gol, oi? Anem a donar-li descans, que jugui l'Egua, que també ho ha de fer. I Koné necessita jugar, que si no després em dirà per què no em vens a la Roma. I l'altre. Neyu per Gurna, tot i que Gurna està jugant molt bé. Bragança és molt bo i vull que segueixi ara que ha de fer l'assistència. Gol, som-hi! Per diners suposo que li surt més a... Como te qua? Què és això? Ah, el tema del partit del Barça. Tu-turu-turu-tu-tum, pam-pum-pum-pum-tum-tum. Vale, pressionem. No hi arriba. Ai. Molt bé, Mucudí. Molt bé. Vale, Dante, la tens? Legua. Gires. Vale. No volia anar tan enrere, però no passa res. L'he escapat de control. La seguim tenint, que és el més important. Esteu jugant contra 10, us ho recordo. Heu d'aprofitar ara per jugar amb calma. Cedat, que l'aguantes. Vale, no hi ha pressa. La mare que el va parir! L'Egua! No he fet aquesta jugada amb tanta paciència perquè acabi xutant així de malament. Per què d'embeleges? Fill meu. L'Egua, tio, ets 79 amb 17 anys, val? No cal que ho marquis tot, però aquesta sí. Nah, increïble. Increïble, tio.
Casri ja s'ha recuperat i el següent partit torna a jugar ell, llavors. Fill meu. Vale, Bragança, avances. Una altra expulsió? No. Nah, és que clar, ara vull xutar amb ell i fer-ho bé, saps? Puto Leguada, de bo, de vegades jo hi ha coses que no les entenc, FIFA. Vale, bé, recuperem. Està molt bé, jugar contra 10, tens més espais. S'agraeix. Leguà, per favor. La mare que el va parir! Però Leguà, és la tercera ja. I ets ambidextre total, segons el FIFA. Fill meu, no ho estic entenent. Ara vam mirar-ho després del canal i et falta un... Triora Ventes, estaria guapo per trobar... Hòstia, Llesques, me la plantejo, eh? Te la compro, però he de veure quants... Hòstia. Buah, segons com, molt heavy, eh? Buah, seria molt troleig, la veritat. Puc apuntar-me-la, eh? Et compro la idea. He de veure, però, quants punts, perquè si és massa barata em putejareu moltíssim. Però sí, sí, t'ho compro. M'ha agradat molt la idea. Me l'apuntaré, eh? Hòstia puta, Leguà, Déu meu, o sigui, què estàs fent? Estàs fent de Dembélé, tio. Vale, Dante enrere, no hi ha pressa. No hi ha pressa. Bragança. Zedatka, 1080, controleu. Bé, Grauinho. Per Bragança, ah, puto defensa. Bé, Bragança, que se la queda. Bueno, estem aquí marejant la perdiu. Leguà, fill meu. Ah! Us recordo que esteu... Vale. Hòstia puta, Leguà, eh? Ah, travessia de Bragança! És molt bo Bragança, tio. 40k o 60k? Buah, és moltíssim, eh? Potser 40, potser 40. Un altre que seria... Jugo només una mà, diu el Migui. 40 em sembla bastant top. És que és això, o sigui, m'esteu... Seria vendre el meu millor jugador, segur. Ah, vaja. Hòstia, Leguà, és que ni una, eh? El racó de reflexionar, és al·lucinant. Quantes pilotes ha perdut en l'estona que ha estat al camp i ha perdonat 3 xuts claríssims? No, estic molt trist, perquè és que m'agrada molt, a més, i és, que és el primer jugador que ens sortim a planter i se suposa que és boníssim. FIFA, no cal que em marquis ara, eh? La puta d'Olus. FIFA t'ho diu. FIFA. Vale, pita allà, sisplau, minut 4, eh? Vale. Espero que el teu Figueres pari més. Joan, està debutant Joan García amb l'Espanyol i no li està anant massa bé. Hòstia, el meu Figueres para moltíssim, Matri. Para moltíssim. Però la moda carrera del Figueres no val, eh? Els millors jugadors els deixeu. Home, Jairo, això espero. Buah, doncs m'apunto... També puc fer dues opcions. Apuntar... O sigui, que n'hi hagi un que sigui com de 20k, que no pugui ser un jugador de més de 80 o alguna cosa així, i un altre que sigui per més. A veure, sempre pots posar algun que diguis aquests no... Que és massa terminant, ja, però ara puc fer el que estava dient, saps? Fer diferents nivells. Igual que amb el tema del jugador, saps? Que 1.000, potser es tira un fitxatge, però hem de posar un fitxatge de tal a tal, tants milions o alguna cosa així. Dante, que tens el del Bayern, que va jugar durant molts anys. No, Dante, Jaume, és un noi de Mali que estava al Sturmgras i va de putíssima mare. El vaig descobrir quan vaig fer el mode carrer a l'Sturmgras i... Meravellós. És molt bon lateral, la veritat. Jo et recomano un Nolotí de naixement, Granell. Miqui, a mi m'encantaria Granell, però... es retirarà abans. Puc intentar fitxar el seu regent. Puc buscar el regent del Granell, aviam si surt per allà a la lliga aquella. Molaria molt, aviam si li surt un bon nom. Heu marcat el gol decisiu, bla, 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 ens hem de centrar al següent partit. No sé, m'ho penso, és que ara en directe no sé què posar. M'ha marxat la llum, però sort que tinc portàtil. Hòstia, Marc, bona nit! Déu-n'hi-do com estem, eh? Covid, sense llum... T'ho estan posant difícil. O tu encara no t'ha passat, no? Em sembla, encara estaves... Bragança es troba amb el pal contra l'Angers. Tal qual, tal qual.
O Figueren, Damià Vella. Buah, Damià Vella molaria. Jo em dic Granell de cognom, però per desgràcia no som parents. Buah, molaria molt ser parent del Granell, eh? Vale, ara toca jugar contra el Girondins. És un partit que els simularé directe el resultat perquè van molt malament a la Lliga. I així tenim temps després de jugar contra el Mónaco. Hòstia, ojo, local Copa contra el Nims, però el Nims és un equip que va fatal a la Lliga, per tant, també em puc plantejar simular-lo. I després així, és que mira, hi ha molts partits, i tot i que comencem d'hora, si no, no tindré temps, eh? Uah, doncs mola molt que et diguis Granell de cognom, quina enveja. Informa del... Ah, val, ara qui m'envies? Els francesos. 73, aviam, rebutjar. Anem a rebutjar, que si no em perdo amb tanta gent. Rebutjar. Aquest té molt d'allò inicial, però no. Aquest, bueno, val, és que val bastant aquest. 8 mesos, és l'últim mes? Bueno, aquest el trec. Aquest clarament no. Ojo, anava a provar 180.000. Aquest val bastant, però... Aquest és el mateix. Aquest, bah. A veure, aquest val bastant de pasta perquè té bona de llonces inicial, però no. I realment vull vendre'ls, però tampoc passarà. Aquest val bastant de pasta, 3 mesos. Aquest sí que el fitxo, que si el venc ja és mig milionet. I aquest, res. Aviam, si tiro enrere, els perdo tots? Sí, els perdo tots, no passa res. Val, anem a pujar el nen aquest per intentar vendre'l. Perquè em demanen fer això, saps, 3 milions i ho he d'aconseguir. Aviam, l'únic que tindrà equilibrat, en principi, el boixer aquest, 50... Ojo, perquè... Ah, té 15 anys, la puta d'oros, no el puc vendre encara. Aviam si fa el 16... el dia 12 de gener. No té defensa... Va, però té prou... Té 47, sí, sí. Per mi és clarament MC, perquè tampoc és tan ràpid. Jo crec que està bé, d'MC. No, però li puc posar això. Potser és com... Ojo, com postura. Ja, però cama dolenta també hauria de millorar. No, però aquest està bé. No, per mi és MC total. Li deixo aquest. Llàstima que no el puc... No, no m'he fixat amb l'edat. No, no he mirat que tenia 15 anys. Me cago en tot. En fi. Jo tries de l'exalcalde de BCR. Hòstia. Germà, el meu padrastre volia posar... Ah, hòstia. L'Àlex Granell, sí, val, carall. Bé, doncs, me'n vaig a veure el Barça Coi. D'acord, Llesques, que vagi bé. Aviam què passa, eh? Si després encara s'acaba el partit i segueixo aquí, entra a dir-me el resultat, tio. Ja miraré, segur que Twitter n'anirà ple. Bueno, ara l'he d'enviar a França, clarament, aquest. La puta d'Oros dirà, Marc, que no. Perquè amb la pasta que em queda, és que 4 i 4 és bastant bo, del fons. 4 i 4 és bastant bo. Ah, però li poso 6 mesos com l'altre. Normalment aquí s'ha de posar 9, però li poso 6 mesos com l'altre. Vale. El meu pare treballava a la dona d'en Pere Pons, però es van mudar a Àlava. Clar, és veritat. Això és veritat. Vale, el Girondins, 17è, eh? El simulo directe. I, a més, he de jugar amb suplents. Posaré això... No. He de jugar amb Partizano. Kasri està recuperat, per tant, de fet, podria jugar. Faré jugar Koné, que està jugant bé. Kasri marxa. Aleix ha marcat, per tant es mereix jugar. Neyu juga... No, mira, fem jugar ara, exacte. Fem jugar Duncan, juga Rodríguez, Neyu de revulsiu. Buangaku... Vale, Saban. En el partit de Copa potser haurà de jugar Saban. Partizano, Masson, Caixa, Mukudi. I en lloc de Green hem quedat Camandanda. És un partit on pot jugar ell. I Buangà, me la jugo, poso, aviam, aquest home. Aviam, de davanters estic posant els millors jugadors que tinc. Legua el deixo de suplent, no agafo Gurna. I tinc Buangà, Legua, sí. Jo crec que és suficient sortir amb això. Estem jugant contra el 17è, eh? He de poder guanyar. Si volem directes al resultat, FIFA, per favor, t'ho prego. 0-2, Grauinho i Buangà. Val, fantàstic, molt bé, doncs ja està. Ara anem a fer el segon partit. Joan, encara tens el mode carrera amb el West Ham? Sí, Matri, he jugat 2 dies. Vaig acabar la primera temporada. I no he pensat, però després vaig crear els jugadors mecenes nous i vaig pensar, hòstia, potser hauria de tornar a començar. Però he de veure què acabo fent. Hòstia, Neyu no se'n va, tio. Neyu és importantíssim, hem aguantat que estigués lesionat, Neyu no se'n va. No, no. A més, ha ofert... Aviam, l'Aston Villa és Premier, però no el vull vendre. Potser la temporada que ve em toca acceptar-ho. Però ara jo penso que a l'hivern no li he de dir que sí. És el meu millor migcampista. No, no. Que sí, que som un club venedor, he d'acceptar algunes vendes, eh? Però aquesta de Neyu ara, a mitja temporada, així fa molt de mal. I que és un jugador que a més està lesionat, l'hem aguantat ara quan s'ha perdut el primer tram de temporada. Ara tornarà a jugar-ho tot. No, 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 no se'n va. Tot i que amb Gurna i Duncan i tal no el trobaria a faltar, eh? Però és que em mola molt.
Noruega, ojo. Ah, no, s'han enfadat. Ah, sí. Hòstia, voleu que entreni Haaland? És que jo només vull entrenar quan faig aquestes històries. Ara que sóc francès, doncs vull entrenar a França. És que Noruega mola molt, però... Estats Units, què hi faig jo als putos Estats Units? Això què és? Ucraïna, em sap greu, Ucraïna. No, jo, bueno, podria entrenar a Cranidu, eh? I oferta per... Hòstia puta, el United. Doncs ojo l'Aleix, eh? Els d'edat que no. Ojo l'Aleix. El veurem pel canal o jugues offline? En principi el feia per jo viciar-me sol, però potser el passo a fer online. I aquí és on em podeu dir fitxatges i històries. He de valorar aquestes coses. França jo penso que és la millor, no el Jairo, i que a més soc francès. Ojo aquesta oferta de l'Ale... Aviam, és un jugador mecenes, té potencial 99, eh? Si me'l venc, de cop i volta millorarà moltíssim i serà 92 el fill de puta. Sí, claríssim. Jo no me'l vendria, crec que és jove i que li ha donat l'oportunitat. Si realment segueix sense anar-me bé, la temporada que ve el puc vendre. Però ara, a l'hivern, jo crec que no té sentit vendre-me'l. Amb el Figueres entraries... No, amb el Figueres crec que vaig posar que no volia seleccions, directament. Crec que vaig posar que no volia seleccions. És que què faig jo ara amb 60 milions? I l'Aleix, al final, hi hem de confiar, tio. Té 21 anys. Amb 3 gols, una assistència i un dels gols l'acaba de fer ara. Jo crec que aquesta temporada no l'he de vendre. Si el venc la temporada que ve perquè hem dit no m'ha funcionat, està de puta mare els 70 milions. Ojo, perquè aquests 60 milions, a més, se n'aniria al United amb el seu ídol, que és Cristiano Ronaldo. Buah. O sigui, jo crec que a l'Aleix li molaria, en el United. Li molaria molt. El venem? A més, a mitja temporada, què faig jo ara amb tanta pasta? Sí, a mi em sap greu perquè és perdre capital del meu club, perquè realment és un jugador que es farà 90. Però, hòstia, és que pot jugar al costat del seu ídol. Vaig a mirar si està... Li vaig escriure un WhatsApp, aviam si està aquí. Jugaries al CR7. Jo estic amb el Jairo i més després del que has dit del seu ídol. Ven-lo a la vida real voldria marxar. Ven-lo i fitxa substitut. Jo estic d'acord. M'està escrivint. Ja, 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 boi, ara entrarà. Vale, aviam si entra l'Aleix. És que estem parlant que l'Aleix... Mira, ei, Aleix! Quant de temps? Doncs, Aleix, tio, el teu jugador mecenes és boníssim perquè és molt bo, és molt àgil, xuta molt bé i tal, però l'únic problema que té és que té molt poca compostura i li està fallant de vegades una mica la xispeta. Però és molt bo i jo el vull aguantar en principi. O sigui, aviam, té 21 anys, ja és 81, només porta 3 gols, però joder, mentre Aubameyang i Grauinho i tal vagin marcant, tampoc em queixo. Sí que és cert que podria marcar més del que marca, però al final tampoc juga malament. Però clar, jo no me'l vull vendre perquè jugui malament o podria jugar millor. Acceptaria vendre-me'l per això, perquè se n'aniria al United a jugar amb Cristiano Ronaldo. M'arriba a fer l'oferta a un altre equip i tinc claríssim que no el venc. Però clar, al final som el Saint Etienne, som un equip que hem quedat tercers a la Lliga, ara mateix anem segons, hem caigut de la Champions, anem a l'Europa League, perquè ens va tocar el pitjor grup a l'eix. O sigui, realment, el propietari decideix, jo estic amb el Matri. A la Lliga anem molt bé, hem quedat tercers la primera temporada i ara realment podem anar a segon. Quant t'ofereixen? 60 milions i en puc treure més. O sigui, el tema és la Champions, sap greu, el United juga Champions. Champions, United-Sevilla. Que el puto Sevilla és l'equip que ens ha eliminat. És que, uah, tant de vol a l'eix jugant contra el Sevilla i marcant. Mira, on està l'oferta? M'ofereixen 60 milions i en podem treure fins a 100. 100 jo crec que és un escàndol, però és que l'Aleix acabarà valent aquests 100 milions. Els 63 són pocs, realment. Perquè, a més, els jugadors mecenes milloren moltíssim. És que es farà 92 en un 3 i no res, eh? Anem a negociar i anem a veure quanta pasta. Jo el venia. És que, Aleix, jo entenc que un jugador jove vulgui anar al United a jugar amb el seu puto ídol Cristiano Ronaldo. Hem de veure també quina és la competència que tindries allà, eh? Però és que ets tan bo que acabaràs fent-te un lloc a l'equip. Jo crec que està claríssim, eh? Ara, 60 milions és poc. Anem a dir... 90 és una limalada. És que potser accepten, eh? Què faig jo amb 90 milions, tio? Espero que no es fumin. Que no s'enfadi. Jo crec que 90 està bé. És que sembla molt, però és que... Aviam.
valen molta pasta els jugadors mecenes. Jo crec que no s'ha de ratllar. Vale, no ha pujat una merda. Vale, s'estava intentant. Anem a dir 80. I si no, abaixo a 70. Trec la clàusula. No s'hauria de ratllar encara. 66, vale, està pujant. Doncs 70 milions. 70 milions, sí, no? 72? Estem regatejant aquí mica en mica. 75? 72. Jo crec que 72 no es pot enfadar. Vale, diu que sí. Aviam, és una venda estratosfèrica. És una venda... Hauria pogut dir 75, però no volia que s'enfadés tampoc. Perquè jo entenc que si l'Aleix vol anar al United, ho acceptem. Zedat que sí que... Uah, és que si me'l ven puc fitxar el millor lateral del joc amb 70 milions. Zedat que de moment et quedes, fill meu. Buah, és molta pasta, Aleix, fill meu. Vaig dir que no, doncs mira, el Villarreal, 66 milions. Era una molt bona oferta, també. Però és que és el Villarreal, no hi pinta res allà. En canvi, si te'n vas a jugar amb Cristiano Ronaldo, que és el teu ídol, vull dir, l'Aleix, el gol el celebra fent el su. Clar, és que això ho entenc. Però, buah, anem a veure. Potser de cop i volta el jugador diu que no, m'estanyaria molt. Des que va morir el meu pare no parlo francès. Hòstia, Jairo, això no m'esperava de llegir-ho ara. Em sap greu i... Sí, l'amic alguna vegada ha explicat que era francès. Bona venda. No, clarament, Matrix, és molta pasta. I més és un jugador que s'ho val, però que encara no ha explotat. És que el dia que exploti val 200 milions, És que el que no podrem fer serà tornar-lo a fitxar. Però a més, ens va costar poca pasta, Ens va costar 19 o 20 milions, realment. Aviam, surt aquí algun... El Tottenham fitxa Rodri, 89 milions, tal. No hi ha cap cosa sobre el... cap rumor. Última hora, no. És molta pasta, si se'n va, realment. O sigui, cap, per mi cap problema, està ben venut. Top, top. Jo, Aleix, penso que és una venda bestial. I que tu te'n vas a un club on t'agradaria jugar, però... Aviam, aquest està content, ets un jugador important per nosaltres. Jo també t'he de dir, potser no fitxo cap jugador de banda i em gasto la pasta després en Fofana per la temporada que ve, Aleix venut, buah. Doncs la venda més cara de la història del Sant Etienne és el nostre jugador mecenes portuguès preferit, Aleix Codinha, se'n va al United. Ara toca buscar un substitut. Aviam, realment, Casri a la banda no. Posaré a Koné. Tinc. Vale, em sap greu, Duncan. Saban pot jugar més, Leroy, si no marca la... el puc fotre a la banda. Així també juga Casri. I després hi ha l'opció de donar minuts al puto Leigh. Clar, però és que Leigh em fa mandreta. Avança el partit 0. Aviam, realment és l'oportunitat per Saban, és una oportunitat per Leroy. El que a mi m'agradaria és reservar-me els milions que em costi el... com se diu? El Fofana. Perquè ara jo tot trobo que no necessito un central. Estic content amb Mukudi, amb Cissé, amb Sou i tal. Però sí que la temporada que ve vull fitxar a Fofana. I realment la pasta la trec d'aquest fitxatge, realment. Aviam, on està Fofana? En algun moment sortirà, aquí. Uah, Piqué segueix lliure, Fofana, 22 anys, 80. I és un jugador que, us recordo, que formava part del Sant Etienne. Per tant, seria un retorn genialíssim. I... buah, és bo, cabró, Entre 36 i 49 milions. Quanta pasta tinc exactament? Oficina. 88. Doncs si em reservo... si em reservo 45 milions, en tinc 45 per fitxar. Tinc 45 milions per fitxar algú. A mi, si em dones mig milió, et foto un far de gols. Pensa, t'ho diu el disseny d'Andròmina. En Sant-Mu amb un sou de 200 milions al dia fa prou. Modric també segueix lliure? Crec que sí. I el Pep Llopis, buah. El Pep Llopis, si no troba equip la temporada que ve el fitxo, i el col·loco a l'equip que a mi m'interessi, perquè no pot ser que un jugador mecenes no tingui equip. Em sembla fatal. Hòstia, Claude Maurice em mola molt. Fem que torni aquest home a França. Aviam, és boníssim. I té gol? 75 de definició. És bo, Em mola bastant la idea. És que no sé quin altre jugador de banda. Mira, Piqué, segueix. Fofana el penso fitxar seguríssim. Mira, Ramos... ah, no, però no és el mateix Ramos. Claudio Ramos. I on està? Tiqui. No em surt, el jugador? Hòstia. Doncs Modric no m'apareix, no sé per què. S'ha jubilat? Es pot haver jubilat a mitja temporada perquè no ha trobat equip? Llavors fitxo el seu regent ara. Aviam. Mo... Luka Modric sí que té. On ha anat? Ah, segueix a 100 lliures, han pitjorat a 81. Ja, estan empitjorant.
Doncs no he trobat equip. És raro que Modric no trobi equip, no? Claude Maurice crec que és bon fitxatge. És bestial. És bestial. I realment, és que quin altre jugador de banda puc fitxar que em moli? El Miki em falla la broma del Sant Mouan. No sé com deu ser de bo aquí en 20 anys, però deu haver millorat bastant. És 74, però no és el que necessito, Miki. Buah, ets molt ràpid i tens molt d'equilibri. Tens molt de xut, te'l vaig millorar. Seràs molt bo, eh? Que 20 anyets, 74, acabaràs l'any amb 77, ja veuràs. No, però Claude Maurice em molaria molt. I quin altre jugador de banda? Buah, no sé qui fitxar. Afegeix-lo... El Modric realment crec que ja retira a final d'any. Aviam, jugador mecenes... Encara no... No, Kitar, és que sí que el tenia a la llista, però no sé per què no el trobava. Jo vull pel Figueres, ho intentaré, Miki. Espero tenir prou pasta. També veuré com et puc reconvertir perquè tindré el mig camp molt ple, però potser he de canviar el dibuix. Doncs... El Claude Maurice em mola. Oh, Fabre és boníssim. Però ja l'he provat, no, Fabre, ara que ho penso? Amb qui l'he provat, jo, Fabre? L'he provat amb no sé quin equip. És amb el Genk que l'he fitxat, el Fabre? No és tan... Era ràpid, però era més MCO que banda, crec. Aviam, és bo. I debilitaríem el puto Gatois, aquest, com collons es diguin, que ho estan fent molt bé. Anem a veure. Hòstia, podem fitxar algú al PSG. T'imagines? Que debilitem el PSG. No crec que sigui possible, però... Aviam... No sé, tenim 50 milions per fitxar algú, podem somiar una mica PSG. Estem buscant, clarament, un extrem, però Donnarumma, Sergio Rico, Keylor Navas. Keylor Navas encara no es retira, buah, aviam, un porter de Costa Rica pot volar. No hi pinta res al nostre equip, però... Diallo, Kerrer... Hakimi, 88, pot jugar a la banda. 103 milions, mare meva. Ah, que tenen a Matip perquè Ramos no juga. Val, guai. Walker, mare meva. Ayala, no sé què. Ojo, Draxler, però Draxler no és prou ràpid, no. Ah, no hi ha cap jugador guai. Ander Herrera, Fapal, Gueye... Però és molt lent, no. Pensava que seria més bo. Leandro Paredes també és lent. Uah, tenen a Mount, la puta d'Horus. Daniel Pereira. Rafinha el podríem fitxar que no juga, però no. Berratti... Ojo, Wijnaldum, fitxem a Wijnaldum. No, és que no el necessito gens. Di Maria, fitxem a Di Maria. Di Maria ja no deu jugar ara aquí, no? Però és que és molt lent, tio. Aviam, és boníssim, però és molt lent. No em vull gastar 30 milions en un jugador així, tio. Buah, puto Mbappé. Icardi, bla bla bla. Messi, fitxem a Messi. Sarabia. Ojo, Neymar, 120. Se m'escapa una mica de pressupost. El que em mola és la idea de Di Maria, però és una anada d'olla, oi? Potser fins i tot podries fitxar els dos. No, a Fabra i l'altre sí. Fitxa Messi del PSG. Hem vist que és difícil. El que veig... Mira un moment, el... Això els faria molt de mal. On està el puto equip aquest? Ah, el Lió. El Lió està molt malament. Molt malament. I si a sobre, que és el nostre rival... Oh, tenen a Polersberg, l'equip, el porter de l'Hamburg. Hòstia, aviam, la idea és fitxar un migcampista, però si tenen algú bo, no. Mira, Aouar el podríem intentar fitxar. És prou ràpid per reconvertir-lo en banda, 80 de definició, 92 de regatejos, i fitxar aquest home els faria molt de mal. Va, però potser em costa 80 milions i se m'escapa de pressupost, Se m'escapa de pressupost. Ojo, Cherki. Cherki és bo, no? Tenia molt de potencial, o què? Però no sé si té gaire mitjana aquí. És que, aviam, té 88 de potencial. No és gaire ràpid, és més bo MCO que extrem, potser. Té poca resistència. Aviam, però molaria perquè seria fer-los mal. Anem a... Contactat pel Torino, ojo. Merda. Aouar l'afegeixo. És que està jugant molt malament el Lió i és un jugador boníssim que al final no canvia de ciutat, si vol, perquè són veïns. Thiago Mendes no cal. Paquetà 85, ojo. 67 milions, se m'escapa, per supost. El Rabiot ha anat al Lió, lol. La Adelaide mola, però... I el Lenny Pintor, em fa gràcia el nom. Ets bo, Lenny Pintor? Anem a buscar Pintor. Ah, és només 75, llàstima. Hòstia, Shaqiri, però sí que no el necessito. Somaré, Tomàs... Toco a canvi, però té 30 anys. Aviam, el que els faria més mal...
Cherki, si ja està amb el Torino, ja els fa mal. I Aouar molaria molt. Però Aouar en banda és desaprofitar-lo massa, no? Aouar. És que Aouar té 85 de potencial i pot jugar de maïs, segons això, tio. És 80, és que és igual de bo. Bueno, com a MCO és un punt més bo. Però que ho podria fer, eh? El Cadeuer aquest, què tal? El Cadeuer em sona. D'haver-lo vist amb gent. Aviam. Però 27 anys... O sigui, jo l'he vist amb més gent, té pinta de ser rapidíssim, eh? Però no sé si és el Cadeuer. 76, potencial 79, no està malament. 79 de definició, 80 de ritme, té agilitat. No és dolent, però són 10 o 15 milions, tampoc és tanta pasta, eh? No és mala opció, però al final és un Koné de la vida. És un tio menys ràpid que Koné, amb una mica més de xut, tampoc és un salt de qualitat. Sí que els putejo. No és dolent, eh? Amb un altre equip et diria fitxa'l, però ara nosaltres, amb 60, amb 45 milions que tenim, podem aspirar a més. Tiro enrere. No, per què no? Buah, i quin altre equip va malament a la Lliga dels Bons? Ojo, el Mónaco. Reiniciar. França. És que si fitxem a França, jo crec que debilitem rivals directes i ja és una bona estratègia perquè m'estan putejant una mica. Ojo, Belotti, l'altre dia em deien que fitxés a Ben Yedder. I per pasta el puc fitxar, però té 32 anys. Ojo, Boadu. Boadu està xatadet. Després de davantes. Loxix, no és... Ah, no, Clioix. Fofana, Cesc Fàbregas, jejeje. No tenen ningú bo que diguis, buah. No, què és aquest país? Un colombià, que és Falcao, no? Matasso, el Pelé de mentida. Tchouaméni. És brutal aquest home. Però és migcampista i no és el que necessito. Xaca, que hi pintes aquí. Sigankov és boníssim, però tampoc és el que necessito. Bueno, sí que és el que necessito, però no vull un ucraïnès a l'equip ara mateix. Espilicu... Tenen molt bon equip per estar jugant tan malament. No acabo d'entendre... O sigui, el Mónaco té una plantilla bona i en canvi juguen... No sé. El Lille té algú més xatat? Hòstia, com es diu el tio aquell? En el meu mode de carrera, Fàbregas ha marxat a l'Espanyol. Genial. Jonathan David, tio. Quanta pasta deu costar? Ui, Malinovski, un altre bo. 81, eh? Però no és per jugar a bandes, l'Antet. Kramaric, tenen... Però quins fitxes han fet? Mira, el Grey, que no tenia equip, que ens l'havien plantejat. Tenen bons davanters. Quanta pasta pot costar aquest home? 39 milions. Ojo, els hem fitxat primer l'Aleix Codinya i ara els fitxem el Jonathan David. Com a història, mola. Uf, Bamba. Bamba, què tal? Bamba mola, no? El Bamba més és francès. Bamba potencial 82. Ah, no és tan elevat. Però és rapidíssim. 89 de ritme, 83 d'agilitat, 82 de resistència. Té molt bona compostura, 78. Té pinta d'anar de conya. El Bamba molaria molt. Tot i que em surt de maí. Bueno, però és igual. Puc fotre a jugar a la banda dreta. El Genepo té molt bona clàusula. Té 80 de potencial només. No és tant. És rapidíssim, però després no és tan bo amb la resta. Àngel Gómez, no cal. No és el que jo busco. Onana. Edson Álvarez, han fet bons fitxatges, però no. Aviam, el que molaria més... Demostra gran potencial, l'Escone. El que molaria més és el Jonathan David, no? Bamba, Bamba, Bamba. Diu el Xavo, ei, hola Xavo, per cert. Buah, doncs... I després em falta per mirar el Marsella. És l'altre dels grans, així, que no ho està fent gaire bé. I llavors potser bé, els podem fitxar a l'estrella. Jonathan Davis, amb el filial del seu equip anterior, va fer en un partit 9 gols. Collons. Bona dada. Jo sí, em fa 2 per partit amb... Ngapanduenbu. M'encanta el nom, però ets molt baixet. Si no... I que no busco un porter, però m'encanta el nom. Molts pocs defenses. I, bueno, entenc que et vagin malament perquè no tenen una gran defensa. El Lirola em mola, però el volia fitxar amb l'altre equip. El Babacar Camarabó. Marco Paulo, ets bo. Un altre... Ah, està cedit. I el Luis Enrique aquest demostra gran potencial. Però quin potencial tens exactament, Luis Enrique? Luis, perquè a més tens forma dolenta. Merda, he escrit malament Enrique, joder. Luis Enrique, ara sí. Sí, ho havia posat en back, eh? Però he escrit mal... Vale, 80 i pico de ritme. Només té centres, no té xut, no. Pallet...
Vale, puc entendre que, tot i el nom de l'equip, vagi malament. Ojo el Conrad de la Fuente. No, però no el necessito. Pot ser que la directiva em demanés fitxar un puto nord-americà? Era nord-americà el que em demanen que fitxés? O sud-americà? Fitxa dos jugadors de Nord-Amèrica. Jonathan David guanya molts punts. Jonathan David, ojo Pulisic, el fill de puta de Pulisic, que m'està portant molts mal de caps al Jolla Fantasy. En el FIFA és boníssim i a la realitat sabem que no té minuts. Potser vol venir Christian Pulisic. Vale, tenim un problema de sou. Tenim un problema de sou, però Pulisic... Tenint en compte que no està jugant, potser és un aparador, podríem ser un aparador important. Accepta sessió? No, vale. És massa car, no? Vaig a mirar, és pura curiositat, eh? 60 milions. Buah, aviam si el puc treure per menys pasta. Anem a intentar-ho. Però Jonathan David guanya molts punts, perquè a més té sentit perquè em demanen fitxar gent de Nord-Amèrica. I... Buah, tio, que té 86 de potencial, el puc fotre a jugar en banda? 79 de davanter, 78 d'ED, però és que és molt ràpid, el puc fotre en jugar en banda, realment. Buah, seria increïble. Què us sembla? David, no? Pobre Leeds. Sí, sí, Matri, primer el robem l'Aleix i ara el robem l'altre. Des, Conrad, David, sí, Miki, però la majoria han sigut laterals. El Conrad podria, però no és tan bo. Mireu la roca de premsa que està fent el Girona. Ah, ja ho miraré. Luis Enrique, sa mare és a Munic. Sa mare. Ah, hagués pogut oferir-los el puto Pep Llopis per abatir l'operació, tio. No ho he pensat. Tenim algun jugador que els pugui donar? Bandes. Doncs aquí és on pot entrar el Llopis. Venga, me'l quedo. Sabant, aviam el Lleia, val 1.100.000. Mira, el Llong, que és del teu país. Perquè, bueno, és galès, però... Aviam, 55 milions. Oferir clàusula per revenda. Aquí és on hauria d'entrar el Llopis, tio. 62. És barat, eh? Bueno, aviam. O sigui, pel que ens podrien estar demanant, no està malament. 57. Pumba. 58 i mig. Hauria de dir que sí, però intentaré, si sóc una rateta. 58. Vinga. Nice. Pulisic per 58 em tira bastant. Anem a veure Jonathan David. Ah, estan fent... No t'he pillat, Miki, que anaves per aquí. No t'he pillat. Doncs, ojo, Pulisic em mola bastant la idea, eh? Perquè em fot dels nervis el fill de puta amb el Llullafantes i ja et dic, vaig a guardar-ho. Quina putada allò del Llopis, perquè potser l'hagués pogut abaratir. Vaig a guardar-ho. Llavors, per això, mira, puc agafar el Llopis per abaratir el Jonathan David. Si el David em surt barat, me'l quedo, tio. Buah, és que hagués hagut de mirar allò del Pulisic abans. Us sembla bé això o no? O sigui, almenys els estic donant un davanter canvi. Mira, ho he guardat. Ho he guardat. Fitxem el Llopis i els el donem a canvi del David i potser ho accepten. És que no té sentit que sigui un davanter tan top sense equip. Tot i que Pulisic em mola molt, tio. Però mira, és que és això. Pep Llopis, quin valor té? 47 milions, la puta d'oros. Que és com fer trampes perquè tenim molta pasta i tal, però és que no entenc perquè Pep Llopis no té equip i em fa gràcia que se'n vagi aquí. Megles ves grita que en diu el Lleonia. Quina mandra fot Ultimate Team, ho vull deixar i mai ho faig. Si no el Pep Llopis cap a l'Ester en l'operació Fofana. Això també és cert. Clar, però el Fofana és central, que segurament l'Ester diria que sí perquè ja té una edat l'altre, eh? Buah, és que el que em molaria molt... Puc dir que no a Pulisic intentar... Anem a fer una cosa. Ho he guardat, vale? Ho he guardat, llavors, calendari. Merda, és que hi ha un partit pel mig. En quants dies s'enfadaran? Si no contest... Vale, si ara negocio amb el jugador, li dic que no... Vull mirar una cosa. Ho he guardat, eh? Tiraré enrere, és que vull fer la prova. L'he cagada no guardant-ho abans. No ho he guardat, oi, amb lo de l'Eix? No, vale, negociar. Anem a dir que no a Pulisic per veure si després puc fitxar jo... Paciència, un segon per aquí. Ei, Xavo, tu per aquí, li diu l'Andròmina al Xavo. Doncs sí, el Xavo de tant també, fins i tot es va subscriure un mes, moltíssimes gràcies. Finalitzar les negociacions. Vale, un moment, paciència. Hagués hagut de jugar el partit, però m'és igual. Mira, merda, és que havia de fitxar primer el Llopis, tio, no ho he pensat a temps. Vale, si vinc aquí, potser ja puc negociar amb ell, o falta encara no.
M'és igual, aquesta derrota, després jugaré el partit. És que vull veure... Això és legal, crear l'altre de l'univers? Ai, sí, perquè estic fent una prova. Perquè m'he equivocat amb el puto de llonces i vull veure ara si ja es pot negociar. Un moment. Ojo, que em baixa la confiança, eh? No anem al dia, sou molt pesats, tio. Que justament estic intentant anar al dia, però no vull que em costi un ull de la cara, el puto Pulisic. Si puc donar-los al d'allò... Aviam, segueix enfadat? Segueix enfadat. I... És que potser no puc esperar tants dies a tancar el fitxatge. Calendari. Si arribo el dia de la Copa, seguirà enfadat. En principi és una setmana, li hem dit que no el dia del Mònaco. Aviam. Si segueix enfadat, no me la jugo i... Mirem-lo del... Traspassos, merda, que me'n vaig. Clic, clic. És que si el Jonathan David em costa poca pasta en comparació... Ojo! Mira, d'aquí una setmana ja puc. Sí, no? Estic podent ja. On està l'extrem? Canvi. Pulisic, ja puc negociar amb Pulisic. Anem a veure, com que ja estem en aquest món, anem a negociar amb Pep Llopis. Si ens el volen canviar per Pulisic ja ens costa poca pasta, em mola, perquè Jonathan David m'agradaria moltíssim, coneix la Lliga i tal, però la idea de Pulisic, que és un jugador que a la realitat no està tenint minuts al Chelsea, també ens faria fer un salt qualitatiu importantíssim. Vol ser clau o no? Vale. 3 anys és igual... I ara anem a dir-li 60.000, que llavors potser així no vol cobrar res. I això, tot això no ho cobrarà, realment, perquè després el canviarem. 60.000, pumba. Ara deu dir que sí, vale. Això és una cosa que no acostumo a fer. Jo crec que és millor Jonathan David, ja que debilites l'equip rival. Això és veritat. No prefereixo Pulisic a David perquè... O sigui, David em mola molt, però se suposa que estic buscant un extrem perquè se n'ha anat a l'Escudinya, no un davanter. I el Jonathan David pot jugar en banda, però més incòmode. Saps? Més incòmode. Llavors, clar, si juga tan incòmode, potser no em rendeix bé. Ja estic fent jugar el Kone en banda i es nota que el Kone és davanter i no tan extrem. Llavors, si això em passa amb el Jonathan David, intercanvi de jugadors, davanters. S'ha de dir, però, que aquesta gent... Hòstia, Pep Llopis tenia 42 milions de valor, ha baixat a 35? Bueno, m'és igual. Abans he comprat... Anem a dir 28 més 35. Pumba. No els interessa el Pep Llopis? Llavors, si no els interessa el Pep Llopis, ja està, surto. Vale, no passa res. No els interessa. Anem a veure si els interessa en el Jonathan David. Si no els interessa en el Jonathan David... vale, a sortir sense guardar. Ja està. De vegades s'ha de fer això, s'ha de comprovar. En Pulisic s'ha lesionat, no? Porta molt de temps lesionat, Miki. I ara ja està recuperat, però el fill de puta no juga. L'altre dia va jugar i va marcar. Però aquell dia, evidentment, el Lloia Fantasy no comptava. Pulisic només ha jugat bé quan no hi havia jornada al Lloia Fantasy. Que el Lloia Fantasy és com el Fantasy Marc aquest, però que el fem amb uns col·legues, i és entre lligues. O sigui, hi ha la Lliga Espanyola, la Italiana, l'Alemanya i la Premier. Llavors és molt guai. Vale, ara hem tornat al món original, on estem negociant per Pulisic, per molta pasta. Anem a veure ara si podem negociar un altre cop per Pep Llopis i sí que ens l'accepten a l'operació per el Jonathan David. I si no ens l'accepten, sortim i llavors jo crec que em quedo directament Pulisic. Us imagineu el FIFA del 1989 negociant amb el Jesús Gil i Núñez? Uau, molaria molt, tio. Jairo, les 4 més grans sense la francesa. Sí. Que és una de les lligues que coneixia més bé. Ara accepta rol rotació, lol. Tenia un valor de 42 milions i després m'ha baixat a 35, eh? Sense clàusula. Vol cobrar 42.000, no, espera un moment. 50.000. Això ho reduïm a 0. I això ho reduïm a 0. I en principi ja estàs content i no et queixes, vale. Llavors, ara anem a veure si ens l'accepta l'operació del Jonathan David. Si no, torno a sortir perquè no me'l quedaré. Però la temporada que ve el penso encolomar a algun lloc, perquè em sap greu que els jugadors mecenes es quedin sense equip. Ho faig per això, eh? Realment la pasta la tingui i la podria pagar, però hòstia, si podem fer el win-win de tenir el Pep Llopis de rival, això també molaria. I al final que un espanyol se'n vagi a la Lliga Francesa tampoc és una cosa tan estranya. Davanter. I ara que és davanter per davanter, jo crec que haurien de dir que sí, i el valor és el mateix. No vull fer el canvi a pèl perquè em semblaria un abús. Si realment 35 milions que val el Pep Llopis i 39 que val el Jonathan David, jo crec que m'han de dir que sí.
24, els interessa el jugador. Llavors, és que clar, m'estalvio molta pasta i el, ja tenen el recanvi. Treus ara la clàusula per revenda. Aviam, és una molt bona oferta, sí o no? Pep Llopis, que és un jugador mecenes, té equip, que és una cosa que a mi em fa ràbia que no tingui. I després, Jonathan David em surt molt barat. El tema és que em sap greu perquè és davanter i l'hauré de fotre a jugar en banda i no sé si pot trigar moltes setmanes. Que aquesta és l'altra, ara el fitxo i si triga moltes setmanes surto. És que Pulisic té bona definició, té control, té regatejos, té centres. El que em fa por és que és de vidre, que això, bueno, ho sé molt bé a la puta realitat. Anem a guardar-ho ara a l'altre món. Aquest Ace l'he guardat abans, vale. Ace 2, hem fitxat ja Pep Llopis i podem quedar-nos al de Llonsos. Anem a veure ara, guardo aquí, veus, per això s'han de tenir dos saves. El hat-trick del Llopis a la segona volta és la San Etienne, nicotitza, exacte, Matri, o sigui, és que això passarà. Pots vendre el camp i anar a jugar a poliesportiu, guanyaries molta pasta. Això no es pot fer. Anem a veure ara aquesta superoferta. Jonathan David, quan cobra? 44.000. I el meu és... Uf, qui és el que cobra més al meu equip? M'agradaria que cobrés 40.000. Tinc Aubameyang que cobra 70.000. Ok. Pep Llopis, el fill de puta, 50. I a sobre ha perdut un 26%. Pep Llopis perd molt d'allò. No té sentit. No ho entenc. Pla de desenvolupament. Per què perd tant? 84 de definició. Si és que és bo. No sé per què perd tant, realment. És bastant ràpid per lo que és. Té bastanta agilitat per lo que el que és. No sé. 46, 40, 40, 40, 40. Intentaré que cobri 40 Jonathan David i si no 46. 40 o 46. Vale. 40 o 46. Drulic, però el FIFA 3.000, Libra, què tal? Hòstia, el FIFA 3.000 m'agradaria jugar-hi, eh? Encara deu seguir viu. Ei, salut i peles, diu el desenfocado. Hola, desenfocado. Mira, espera, t'explico. On ho tenim per aquí? Vale. No pensava vendre els jugadors mecenes de cada sèrie, desenfocado. Però ens hem trobat amb que Aleix Codinya, que és el jugador mecenes de l'Aleix, que el seu jugador preferit és el Cristiano Ronaldo, ens ha vingut al United oferint 60 milions. I clar, li he preguntat a l'Aleix, et molaria anar a jugar amb Cristiano Ronaldo a la Premier? I m'ha dit, home! I hem fet una contraoferta, de 90 ens han dit que nanai, de 80 també que no, però 72 milions sí que ho han acceptat. I és molta pasta, llavors ara estem buscant el recanvi. I una cosa que estem fent és agafar Pep Llopis, que és un jugador mecenes que no tenia equip i que em sap greu que no tingui equip, per intentar col·locar-lo en una operació. Llavors, recordes que em demanaran que fitxés dos jugadors de Nord-Amèrica? Realment busco un extrem i Pulisic és perfecte. És de Nord-Amèrica, per tant, la junta estaria contenta. El Chelsea no té minuts i nosaltres som un equip que va segon a la Lliga i per tant segur que li interessa venir a jugar amb nosaltres. Fa una mica de por el fet que sigui de vidre, però el tema és que em costa 58 milions. Hem intentat encolomar-los al Llopis i no m'ho han acceptat. Llavors, el Jonathan David sí que m'han acceptat a Llopis més... on està? Hola, l'operació. Per què no surt? Aquí, cony. Ens han acceptat 20 milions més el Llopis. I clar, és que Jonathan David és boníssim, té 86 de potencial també. El tema és que no és ben bé jugador de banda. Llavors, anem a veure quan vol cobrar. Jo, Jonathan David, em sembla bé quedar-me'l. Pulisic mola, a mi em mola molt Pulisic. Però és això, Jonathan David realment pot jugar a la banda, si cal. Segons el seu FIFA, és 78 en banda, 79 de davanter. Perd un punt, però... Vull dir, jo l'he vist jugar en banda, no? No, no seria superdramàtic per ell, jo entenc. Jonathan David surt de davanter al seu FIFA, evidentment. Bueno, segons Transfermark no pot jugar en banda, eh? Juga de mitja punta, no juga en banda. Doncs l'estaríem reconvertint, això és el que em fa por, tio. A FUT diria que és extrem, a FUT Champions és extrem, Jonathan David? Sí? Llavors això m'aniria bastant bé. Però potser l'any passat era extrem, en el FIFA 21, mira. Aviam, FIFA 21... No, seguia sent davanter també. I a FIFA 20... MCO o davanter? És que no ha jugat... Pot jugar en banda perquè és boníssim, però no és la seva posició principal, això és el que em fa por. Això és el que em fa por. Que vull veure quantes setmanes triguen en millorar. Aviam, seria clau. Potser estic confós, perquè Traoré, per exemple, a DC i ara és extrem. Ah, també. Vol fitxar per 5 anys. O sigui, Jonathan David mola perquè és barat, perquè els hem donat el Llopis.
Debilitem el Lille, que és, se suposa que és rival. Jo vaig provar el Tots a Davids quan encara estava a Bèlgica amb 5 i 5 i era boníssim. Ah, ja. Mira, 41.000. Doncs 40.000, que és el que dèiem que li volíem pagar. 450 de prima per contracte, 25 gols, 2 milions. Si fa 25 gols li dono, realment, tinc la pasta. Em sembla bé. Total, Faret juga en banda, no els farà. Anem a veure ara, encara no celebreu el fitxatge. Anem a veure si triga més de 8 setmanes en canviar. Si triga més de 8 setmanes en canviar de posició, potser em toca fitxar Pulisic. Ara la Junta està contenta perquè ja hem millorat el tema aquest. Llavors, ara anem a veure... És que és això, és 81, està de puta mare. Té la mateixa mitjana que tenia l'Aleix. Marxo i dic que triomfin els dos fitxatges i si estan deprimits els muntes una festa amb el disseny d'Andromina. Exacte, Xavo, bona nit, gràcies. Hòstia, és que té 85 de definició. I en canvi 70 de centres. És que potser triga massa setmanes en canviar extrem, eh? MD només 4, ojo. Vale. Dues setmanes, vale, ja està. Doncs em sap greu, Jonathan David, et passo a la banda. Tu hem explicat que venies a substituir a l'Aleix Codina. Ja està, ens el quedem, no? A la merda. Què en dieu per aquí? L'Mbappé va anar a un hospital típic de futbolistes i clubs. Jo a la nena li va dir que es mudés al PSG i ja va dir-te insultant a la nena. Lol. David és l'home. Ah, és bastant vergonyós això, Miqui. Pensava que diries que... En fi. No m'esperava que els aficionats acabessin dient això en la teva història, però en fi, és igual. D'acord, ens hem gastat només 20 milions, em sembla que era, per Jonathan David, més el Llopis, que així el jugador mecenes ja està col·locat, davanter per davanter, sempre ens podrà marcar quan juguem contra el Lille, i a més, triga dues setmanes en jugar de banda, i és molt ràpid, té molt de gol, més gol que Pulisic, jo crec que el podem reconvertir, ens quedem aquest home, no? Tothom ho té clar. Doncs Jonathan David el passem a extrem, és jove, té 23 anys, pot aprendre a jugar a la banda. I quin dorsal tenies, però, Jonathan David? Aviam, quin dorsal et puc donar? L'Aleix tenia el 7. T'agrada el 7? Clar. Portes el 9 amb el Lill. No has portat el 7 en ta vida? Joder. Doncs és el que hi deu... És el que dec tenir lliure. No hi ha cap altre dorsal, no? El 16 és molt lleig. 12, 7, 6, 5... Vols el 5, Jonathan David? És que el 9 no el tinc lliure. 12, 13, el 14 és Grauinho, està agafadíssim, també has portat... Ah, el 16 l'has portat, amb el Gant. Amb el Gant portava el 16, i també portava el 19, el 19 el TNU. Què fem? Li donem el 16 i deixem el 7 lliure, o li donem el 7? David Mola, sempre el que... Ah, puta Madrid, avui i sempre, exacte. El Jairo diu el 7. Jonathan David normalment porta el 9. Li donem el 7, que és el que ha quedat lliure... O li donem el 16, que és el que portàvem el Gant fa anys. Aviam, ens ha costat 20 milions. Però és un fitxatge que ve com estrella, se suposa. Jo crec que pot portar el 7, eh? Li fem cas al Jairo i fem això del 7. El desenfocador també diu 7, eh? Em sembla correcte. Doncs ja està, tio. Mira, l'Herculano acaba d'anar cedit al Rayo i ha millorat un punt. El 7 d'any de mi madre el bicho. És que veus, per això l'Aleix portava el 7. Doncs... Vale, aviam, és un superfitxatge, i ens ha costat molt poca pasta perquè hem encolomat l'altre. Vale, anem a la roda de premsa, que així després veurem la notícia. Potser ja... No sé si el FIFA ha incorporat el fitxatge a la roda de premsa o passarà després. Amb els vostres últims partits, no sé què, seguim en ratxa. Aviam. En l'últim partit es veu fer una victòria clara, d'acord? Bla, bla, bla. Té pinta que no hi ha res sobre el fitxatge, no. No. Guanyarem. Vale, va. Anem a debutar. Fem debutar Jonathan... Bueno, però Jonathan David suplent, que deu haver fet 3 entrenaments amb l'equip, tio. Va, anem aquí ara a la notícia. Ahà. Vale, club, traspassos. Aquí, mira. Comencem. Ja està. Vale, mira. Totes les notícies. El Manchester United fitxa Aleix Codina, estrella del Saint Etienne. Es tracta d'un jugador excel·lent, d'aquests que qualsevol entrenador voldria tenir a la seva plantilla. Drolic es penedirà en els pròxims partits, segur d'haver pres aquesta decisió. La pregunta és ara com se'n sortirà el Saint Etienne sense l'Aleix. Bueno, hem trobat una bona solució. De moment aquí també... Uah, és que aquest mola molt l'Aleix... Va, li vaig a fer la captura per l'Aleix, aviam. Captura. Ja està. Saint Etienne ha anunciat la marxa del seu extrem dret de 21 anys, Aleix Codina. El Manchester United per 72 milions cobrarà 82.000. És que cobra 4 vegades més que aquí, tio.
cobra 4 vegades més que aquí. Drolic, per què t'has posat barba? Perquè el DJ Andròmina porta barba de hipster francès. Sí, jo porto barba, però no la mateixa. El Manchester United fitxa a Aleix Codina. Vull fer el clip, un moment, que m'ha distret amb allò de la barba. Ferran Torres ha estat inscrit a la Lliga? No ho sé. Un moment. Aquí, torna bé. El Manchester United passa per l'aro del Saint Etienne. Ha pagat 72 milions per l'extrem dret i cobrarà 82.000 euros, que és 4 vegades més que el que cobràvem nosaltres. I aquí torna a sortir la notícia. El Manchester United fitxa l'Aleix per 72 milions. Té només 21 anys, realment és boníssim. I estima que el text tapa a Cristiano Ronaldo de la foto, perquè si no... Mira, si faig la captura ràpida, potser puc fer que l'Aleix vegi una foto. Vic, no sé, té pinta que no. Faig un segon intent o sortirà una cosa negra, em sembla, al davant. Potser ho vaig desactivar. No sé. Aviam si hi ha hagut sort, perquè així l'Aleix podrà veure com surt en una foto al costat del Cristiano. Nosaltres ja tenim recanvi. Hem fitxat a Jonathan David. Lo de Pep Llopis feu veure que no. Senzillament no volia que es quedés sense jugador mecenes, sense equip el jugador mecenes. I així només ens costa 20 milions, que realment doncs està molt bé. Jo crec que el recanvi és boníssim. Anem a jugar contra el Mónaco, que va tercer. El farem sortir de la banqueta perquè ha entrenat res amb nosaltres. Porta bigotet de barista hipster, exacte. Parlant de barba, et falta la boina, tu. A mi? Hòstia. Legua ha estat jugant malament, per tant, sap molt de greu. Agafarem a Jonathan David. De revulsiu. Tenim Grauinho, tenim Aubameyang. Em sap greu Gurna, però Neyu ha de jugar, que juguem contra el tercer. Dante Zedat, que Massol està enfadat. Faig jugar Koné, de moment. Ja sap greu, Saban, agafo Partizano. Vale. Agafo Bragança. Hòstia, és que em sap greu pel Massol. Després el faré entrar. Zedat, que de moment juga. Surto amb això. És que m'agrada aquest equip. I si tinc un central, tinc un migcampista... Vale, surto amb això. Doncs anem a fer aquest partit contra el Mónaco... En defensa 3, Spilicueta tancant, però Spilicueta pot jugar de lateral, fotre'l a la dreta i Maripan té pinta de lent, fotre'l al mig. No sé, fes el que vulguis, Mónaco, et penso guanyar. Ara perdo 3-0. Vale, aviam. El recanvi mola i realment tenia pasta, eh? Podia gastar els 40 milions que m'hagués pogut costar, si no. Però jo penso que si els donem un jugador guai, com és el Llopis, que millorarà molt i tal, jo crec que... No necessita fitxar ningú, que realment això... Està al país del costat, pot anar al Lille. I és això, el Lille sempre fitxa davant és jove, segueix sent jove, jo crec que està bé. Maripan és nom de fleca de poble, totalment desenfocado. Aviam, potser surt la notícia del fitxatge. Traspasso confirmado o no? Aviam. De moment no. No crec que el 90% dels jugadors que anomenes, però estic enganxadíssim, té mèrit això, diu el DJ Andròmina. Moltes gràcies, DJ Andròmina, aquests comentaris m'arriben a la patata. De moment veig que no diuen res dels fitxatges. Doncs, aviam, Aubameyang, que et sona almenys, el que no et pot sonar és l'Aleix Codina, que hem venut perquè era jugador mecenes, és a dir, jugador inventat, el mateix amb Grauinho. Bragança no el coneixia jo tampoc, és un jugador que ve de l'Sporting, ha canviat un club de verd per un altre, i això sempre els funciona als jugadors quan mantenen la samarreta. Ai, merda, bueno, ara per parlar, però no, un moment, FIFA. Vale, ja està. Vale, pilota a la banda, 6è Zedat, que controles enrere, tornem a començar la jugada, no hi ha pressa, obre la Mucudi, Dante, uf, Neyu, Grauinho, gires Bragança, Aubameyang, gires un altre cop i la perds, perquè no l'has passada. Pressionen molt fort al mig del camp, trobo, i després surten ràpid al contracop. Això em fa una mica de por perquè Ben Yedder és rapidíssim, ojo que et passe, per exemple, i gol. Vale, comença molt bé el partit, trobo, minut 9 ja m'han marcat, el porter sortit a buscar bolets. Fantàstic. Em sona a mi, sí. És que el Drolic mola molt, dic, mira, gràcies, desenfocador, mola molt, però m'han marcat, me cago en tot. Aviam, veig que el Miki està animant a canta el gol del rival, que cabrons. Anem a fer una predicció de remuntarem, va. Remuntarem vol dir si guanyarem, eh? Guanyarem. I posem sí, i posem no.
Teniu 2 minuts, va, pam. Comencem predicció. Cabrons. Miki el hater, ja, tio. És que quin moderador sempre va amb el rival. Això no pot ser. I Kone, que en treu un out. Bueno, no passa res. Kone cap a dins. Combina amb Aubameyang. Joder, però és que cap on Kone, fes la desmarcada. L'altre dia vaig estar, però... Ah, és que això no ho he fet bé, veus? He deixat que la desmarcada la fes la play. L'altre dia vaig estar practicant jo les desmarcades pel meu compte. Aviam si em surten. Hòstia puta, falta! Merda. Perquè realment són molt més boles les desmarcades quan les fas tu... Bueno, FIFA, tio. Ai, el Camona que ho va tercer, eh? Jo avui confio en tu, no em vacilis. Però sí, sí. Ah, no em vacilis o no em fallis. Has dit vacilis. Bueno, aviam, estem perdent 2-0 ara mateix, m'ha cagut tot. De cop i volta, el nostre davanter, el Jonathan David, pensant on m'he ficat. Però aviam, que el Lill va com 8è, fill meu. O sigui, no toquis els nassos, que ara vas tercer i segon. Vale, 6è, obre-la. Jo ara em concentro. Bueno, jo em concentro, però Buangà, fill meu, si la passes 2 segons abans, millor. Joder. Lateral. Minut 19 i està sent un partit impossible d'aquests que la màquina vol que el perdis. Sabeu a què em refereixo? Mira, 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 sisplau, Belén, ve porter. Banda. Dante enrere. Torna-la. Porter. Hòstia puta. Gires, mira al mig, vale. Vale, Aubameyang, sisplau, posa el cos. Fill meu! No! Bueno, ens quedem al rebot. Ve Buangà. Bragança. Kone. Cap on vas, Eratka? Joder, el puto lateral, ara. La temporada que ve, fitxo lateral, eh? No, el passe. Gol. És que el puto Boado, vale, bé. La jugada era bona, però és que no podem anar perdonant. He de fer un gol abans de la mitja part, nois. Si no, això no es remunta. Jo he apretat passe fa 3 anys, Gerard, que fill meu. Com has pogut trigar tant? Si això era assistència. Si la passava quan jo demanava, això a Aubameyang no ho fallava. Heu vist que ha trigat la puta vida, no? No ho puc explicar. Joder! Bé, Bragança. Zedatka. Bueno, estic tenint problemes amb els meus jugadors. Potser si els digués pel nom no fallarien tot el que fallen. Sisplau, Joan. Traiem-la sense fer penal. Lateral. La traiem. Pot ser que es quedin tots els rebots? Mare, vés a cagar! Tio, aquest gol és ofensiu. Doncs té pinta que no remuntarem, eh? Vaig a la dutxa, després torno, tinc un regal per tu. Quina por, Drúlic. I el desenfocador que fa... Pf, quina por, Miki. En fi, doncs aquest tercer gol em sembla superofensiu. A més, o sigui, jo quan li passo la pilota al puto Zedatka, en aquella jugada, vull que la torni el primer toc i apreto passe, i no ho fa. No ho fa. I d'aquella jugada que fallem, que és que si aquell passe anava bé a gol, perquè allò Aubameyang no ho fallava, doncs anàvem 1-2. I de cop i volta 0-3 en un xurro de jugada una altra vegada. Hem de marcar alguna cosa. Joder, és que veus... Refusen. Ni un puto passe bé. És que hi ha molta gent. Hi ha molta gent aquí al mig, tio. Puto Mónaco, defensa de 3, però semblen 6. I mira com surten el contracop. No sé com parar aquesta gent. Ja em va passar un dia. No sé com es defensen aquests equips, eh? Hòstia puta, que malament que es col·loquen. I mitja part. Dante s'ha fotut al costat d'on li estava passant la pilota. Ves que... O sigui, no entenc com es col·loquen. Tinc Mónaco de gol, diu el Drulli. Justeta, però te la compro. Anem a intentar, no sé, per intentar alguna cosa, em sap greu, Kone,
45 minuts per Jonathan David, tot i que és molt dolorós debutar amb un 0-3. Però és que quins sliders tinc? O sigui, no entenc per què d'un partit a l'altre és tan complicat. 75 d'error al xut, saps? Jo 55. Pff, és que no té cap tipus de sentit que costi tant, no té cap tipus de sentit. Si el Mónaco ens ha fet 3 gols en una part, nosaltres també podem. Anem a posar pressió. Bueno, si em fan el quart gol surto, perquè... Merda, Aubameyang. Vale, ens la regalen. Passa-la! Joder, macho. Bon intent, Grau Guinyo, la mare que em va parir. Grau, cap on vas? És que estic perdonant, arribo a la frontal i després fallo. Ol, Somanera, a l'entrada. Xuta-la. Grau. Podeu pitar penal, també. O sigui, és que m'estan tirant a tots els jugadors. És al·lucinant, puto FIFA de merda. Joder. M'estan tirant tots els jugadors i no està sent falta, no està sent res. Vale, lateral on ets? Hòstia puta, Dalen. No entenc com he de fer perquè defensin bé, tio. Sí, mira, mira els forats que estan deixant bé, Bragança. Ajuda'm, Jonathan. Buah, Déu meu. Vale. Buah. No! És que són idiotes. Què hem de fer, tio? Sí, s'ha fotut a córrer cap a fora. Era tan fàcil com córrer recte, me cago en tot. Vale, Aubameyang, sisplau. Però cap on vas? Hòstia puta, Boanga! Et vull passar la puta pilota! Es fot a córrer cap a dins! Li preto pas i es fot a córrer cap a dins! És que són animals! Hòstia puta! Te l'estic passant a l'espai, capsigrany! Per què et fots a córrer cap a dins? No puc entendre-ho, això! No, Matri! Ho faré... Aviam si puc fer-ho avui. La mare que els va parir! Buangà, joder! Hòstia puta... Aviam, Gurna té gol, no sé. Mare que els va parir, tio. No sé què vols dir desenfocado, però crec que vols calmar-me. Ara et llegiré. És desesperant, tio. Vale, ara fan la paret i evidentment ells marcaran. Vale, molt bé, Dante. Dante és molt bon defensa, no sé si us ho he dit mai. Hòstia puta, tio. És que qui collons els gilipolles que es fot a córrer cap a dins quan té tota la puta banda per córrer? Fora de joc. No hi arribo. És que no, tio, ni un puto passe, de debò. Que sí, que aquest era difícil, però no sé. Neyu no guanya el salt. No, no passa res, no passa res. Àrbitre, pita allà al final. Vale, Dante. M'està semblant increïble el puto Mónaco. I a sobre tenen una plantilla més dolenta que la meva. Vale, veu, Aubameyang. Ara què, Buangà? Vale, ara estava quietet a la banda, almenys n'ha pres. Vale, hòstia. És que veus, Aubameyang des d'aquí no falla, però el fill de puta no ha aconseguit xutar abans. De vegades desesperant lo malament que fan les desmarcades. Calma, calma, toma. Mira, golet, ve, Aubameyang, hòstia, va. Dos gols, els podem fer, és que els podem fer, tenim plantilla per fer-ho. Però és que és desesperant. És desesperant? Minut 67, és que, joder, és molt difícil, eh? És el típic partit que acaba 1-5, però vaja. Defenses! Mira, la mare que els va parir. No l'agafarem, eh? Pal, la puta d'oro. Gràcies, FIFA. Déu meu, i on collons era la defensa? Sí, sí, endavant. La mare que els va parir. Són... Ah! Quins putos energúmens, tio. O sigui, el passe d'ara de Sissé i l'altre que la toca i se'n va la pilota fora és que... Déu meu. Vale, passem-la. Passe l'espai per Jonathan David. No em puc quedar la pilota. Molt bé, Fofana, joder. Bueno, almenys hem fet el gol de l'honor. No sé, minut 35. Que si recupero la pilota, podeu pressionar una mica, fills meus? Hòstia puta, eh? És al·lucinant. No sé què he de posar en defensa per pressionar. Jo crec que tinc posat pressió. És que no ho entenc.
Estan superpassius aquí al darrere. Passa-la, que t'atrapen. Joder, ja està, em quedo aquí atrapat. Oh, grau. Lateral. Aubameyang. No! És que va fora, tio. FIFA, estima'm una mica. Era aquesta, és que era gol, tio. No ha entrat perquè el FIFA no li ha sortit dels santíssims collons. És igual, no sé, fotré partijant uns 5 minuts, que no servirà de res. Hòstia puta, tio. No corren tant els nostres com els seus. No, i se suposa que correm igual. Però corrent igual sempre corre més el rival. I en aquest partit el FIFA ha decidit que es noti especialment. Quan els meus jugadors són ràpids. És igual, això era gol, tio, això era gol. Puto FIFA de merda. No puc guanyar el salt, no hi ha ningú per agafar el rebot, no passa res. És desesperant. Estan molt mal col·locats. No sé com he de fer que es col·loquin, no ho puc entendre. De veritat. Pressioneu una mica, fill, és que de debò. Després si poses pressió més alta, moren de cansament. Joder, és que sóc idiota. A més, ara aquí m'he equivocat. El pas ha sigut lamentable i després he volgut passar-la perquè no podia arribar. No passa res, Jonathan David. Hagués pogut ser una assistència, ha sigut una merda de pas, eh? Ja està, no passa res. Molt bé, Partizano, bravo. Gol. És que ho diu aquest joc, tio. És desesperant. No et ratllis, de vegades, segons el partit i el rival, esteu jugant pitjor i no defensen com... És que ho acabeu de veure. Fofana el fitxo ara perquè... És que no el vull fitxar ara. Però la temporada que ve... Sí. Ves a cagar, joc, tio. És que no és culpa del meu... O sigui, el joc ha decidit que aquest partit el perdia i de pallissa. Ja està, s'accepta. Fa putíssima ràbia, però s'accepta, ja està. És que tot, des de la jugada nou, amb el xut aquell de merda, el rebot no sé quantos, doncs anem a l'entrevista. He encertat el pronòstic, ja, ja, David, cabró. Remuntarem? No, clarament no. He acabat 4-1, és que quin puto joc, tio. Déu meu, quin puto joc. Quants punts has guanyat, David? Perquè pots haver-te forrat ara, eh? Joder. Què em diran? Com pot ser que no haguem vist Kasri? No és fàcil, però tornarà. Jo què sé, tio, de debò això és l'únic que tens per dir-me. Ha sigut bonic mentre ha durat la... És que... Merda! Sóc idiota! El FIFA m'havia preguntat... Si seguirem invictes, que encara no havíem perdut cap partit, i si podríem mantenir la ratlla... I he respost, ganaremos! I quan respons això, el puto joc diu, ah sí, fota't! I no me n'he donat que responia allò fins... O sigui, ara acabo de computar que he respost allò, i que la conseqüència de respondre allò és que et rebentin. No respongueu mai, ganaremos. És la pitjor resposta de totes, perquè és que et rebenten. El FIFA diu, ah sí... Toma, la soberbia pel cul. Hòstia puta, tio. No torno a fer una predicció, fa mesos que no encerto una, diu el Matri. Sí, tan venjatius el puto FIFA, desenfocado. Sempre em passa. I per això no ho dic mai. És que, oh, quin joc de merda. És supervenjatiu, tio. És brutal, sí. O sigui, claríssim, ha sigut això, tio. O sigui, el FIFA, quan respons ganaremos, et diu, tururut, buah. Per què em diu ara això? O sigui, d'acord, no he venut cap nen del planter, però tota la resta... Bueno, vale, el de Champions no. Però que tinc un 80 de nota com perquè em toqui els ous amb Quim, això. Buah, tio. Però és que no anava de sobrat, o sigui, ja té respostes de merda i he respost una que no em restava. Bona nit, diu el Lleònia. Bona nit, te'n vas a dormir, clar, demà treballes. Doncs gràcies per venir, maco. El Pulisic enfadat. Em sap greu, Pulisic, et lesiones molt. Cabró. Ja ho aixecarem, això. Sí, Lleònia, si no passa res, anem bé, però me cago en la reputa d'oros. Ara, partit de Copa, l'hauria de simular, perquè si no, no tindrem temps de fer aquests, buah, aquests partits i fer aquests dos partits. És que ara, aquests... El de Copa el simulo directe, eh? Me la jugo.
me la jugo. Simulo directe el resultat, és que si no, no avancem. Vull jugar els partits d'Europa, tot i que tal com estan a la directa potser hauria de parar. Però no, perquè és molt d'hora, que si no, o sigui, no té sentit deixar el directe allà, no. Es penso jugar. Grava abans, sí, clarament guardo, passi de cas, però que si perdo, és que no vull perdre. No puc perdre. No puc perdre, clarament no puc perdre. Informa, mira, aquí tenim els jugadors que ens estaven plantejant, però ja no calen. 80, que no està dins malament, té bon ritme, té un bon xut, eh? Sí, però ja l'he provat, realment, és igual, deixo la llista. Shaqiri m'és igual. Ah, Cherki s'ha anat al Torino, cabron. I el Bamba? Uf! El Bamba és molt bo. El Bamba és molt bo, però és igual, Jonathan David, els fitxem també a Bamba? Bamba era molt guai, però Jonathan David té més potencial i és nord-americà, que és el que em demanava la puta directiva. Vale, anem a subscriure ara els dos, perquè el món aquest el mantenim amb la puta pallissa de merda. No té sentit ara tirar enrere. Vale. Joder. No pots repetir els partits. En principi, Andròmina no m'agrada fer-ho, però és igual. Ara vull simular per avançar, i si el FIFA em rebenta, doncs potser faig trampes. Partizano, Masson, vale. Porter de Copa, que això és una cosa que em fa por. Porter de Copa. Bragança descansa. Neyu descansa, juga Duncan, que fa molts dies que no juga. Grauinho descansa, que ho juga sempre tot i la Copa la pot descansar. Jonathan David, que jugui de davanter. Ojo, Saban l'he d'agafar. Aviam, que el Nims de la Lliga va malament, vull dir que he de poder guanyar aquest partit. Descansa Mukudi. Sí, faig jugar Sou. Sí, el tinc de suplent, que està bé. Tinc Bragança, tinc Leguat. Casri juga, que fa dies que no juga. I quan ell faig jugar en banda... És que amb aquest equip he de poder guanyar, aviam. Em sap greu pel Nims perquè em caben molt bé, però pumba, sisplau, FIFA, t'ho prego, eh? 2-0, val. Gol de Saban! Ué! I Jonathan David, que s'estrena a la minuta 79. Ja està, així sí, hòstia. Que em sap greu pel Nims, però és un partit que puc simular. D'acord que és Copa i no m'agrada jugar-me-la, però vull arribar a jugar els partits de Champions. Doncs... Oh, Green ha millorat a 80 o 81. Vale, ha arribat al seu potencial màxim ja, 118, jeje. 202 setmanes, vale, doncs espera, li posarem això que millori parades, vale, em sembla correcte. Està bé. I després, arribem a l'últim dia de traspassos. No vull fitxar res, realment. Premi del torneig? Ah, però de la Copa serà 200.000 euros com a moltíssim. 102.000, vale, veus? No sé qui m'està enviant un missatge. Ah, Casri, bla, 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 però gràcies per... Tranquil. No vull fitxar res. Però potser m'arriba una oferta a última hora pels nens al planter. Vale, va. Vinc a últim dia, traspassos. Què he de fer allò, que si no la junta s'enfada? Tinc un 80 de nota, tampoc cal. Oferta de... Però el Coré no el vull cedir. Bueno, és el Marsella, eh? Jo, a mi m'agrada, però clar, acaba de venir Jonathan David. El cedeixo. És que jo no el vull vendre, eh? M'agrada moltíssim, Coné. I va molt bé. És una molt bona oferta. Se sent molt bé la teva veu. On tens el micro? Quin és? Doncs, DJ, et sorprendria. Faig servir el micro de la càmera. I la càmera que tinc ara mateix és la de la Play. La de PS4. Quan jugo amb altra gent, llavors faig servir... On està? Un moment, que tinc aquí un fil per davant. Vale. Ai... Quan jugo amb altra gent faig servir això, llavors el micro passa a ser, es veu aquest, és aquest. Però, mentrestant, si jugo jo solet, amb la càmera aquesta trobo que hi ha un bon so i per tant no vaig invertir en el que val un micro, perquè ja tenia l'altre, saps? O sigui, jo si jugo sol realment se'm sent bé, ho acabes de dir tu, jo ho penso, llavors no ho havia fet. Algun dia, si vull fer ASMR, ja em compraré un Blue Yeti. Què fem amb Coné? A mi m'agrada, però clar, potser ell vol tenir més minuts. El Marsella pot tenir els minuts? Hòstia, és que em sap greu deixar-lo fora, de l'equip. És que Coné portava 9 gols, Ai, Coné. Jonathan David portava 9 gols, és un superfitxatge. Aubameyang, és que Coné el fem jugar en banda, realment. El fem jugar en banda, però és un dels jugadors més en forma de l'equip. O sigui, Grauinho, Aubameyang, Jonathan David, que els gols només un és amb nosaltres. Bragança, Coné. Coné potser sí que vol marxar, realment. Està trist? No, no li agrada el sou, però cobres bastant, xato. I com va el Marsella a la Lliga?
Hòstia, Gravenberg de l'Ajax a l'Hertha, 90 milions. Què fa l'Hertha pagar 90 milions? Com es pot pagar? Que ha sigut més car que el Rodri, Déu meu. I micros molt millors que el Yeti. I tant, David, això sí, però per l'ASMR hi ha micros millors que el Blue Yeti. Pots cedir-lo i que amb el Buc et pugi algun punt de mitjana per rescatar-lo. El Buc només funciona a l'estiu, es veu. Bona nit, tot menjant, com ha anat tot? Ei, Rafa! Doncs a la Lliga anem una mica peixos ara mateix. Mira, anem quarts amb 44 punts perquè els fills de puta del Mònaco ens han guanyat 4-1. Ei, Cagunlou, entro i m'ha semblat sentir que faràs ASMR. Cagunlou, m'han preguntat quin micro feia servir perquè se sentia molt bé. I els he dit que faig servir el micro de la càmera de la Play, de la PS4. Que quan jugo amb altra gent i sí que faig servir micro és el dels auriculars. I el que els deia és que si mai vull invertir en un micro serà per fer ASMR, però no ho faré ara. Doncs, Rafa, el directe anava bé, però és això, el Saint Etienne acaba de perdre 4-1 contra els fills de puta del Mònaco i ara mateix anem quarts. Hem guanyat ara el Nîmes Olympique a la Copa, per tant anem bé. Els altres dos partits de Lliga els havien guanyat, 0-2 contra els Girondins, 2-1 contra l'Angers, i ara el que volem fer és... Hòstia puta! Ho diu aquest joc, és que de debò els pareix el diable al FIFA, tio. O sigui, el meu objectiu ara d'estar simulant uns quants partits és per poder fer els putos partits contra el Young Boys de l'Europa League. I vas i ara em fots pel puto mig el partit contra el Mònaco, a més a la Copa, que m'acaben de rebentar i em fots el Mònaco a la Copa, tio. És que ho diu aquest joc. És... Quina mala folla que tenen, Déu meu. És horrorós. Jo no vull cedir el cos, o sigui... El que deia del glitch, per cert. Suuu, diu el David. El que deia del glitch, Matri. El glitch, jo he llegit que només funciona a l'estiu. O sigui, si a mitja temporada cedeixes un jugador i el fas tornar, potser et millora de punts, però el seu potencial no creix. Això és sentit, perquè a l'estiu funciona millor. Tot i que, mira, partits ja no hi ha perdut un punt. Si tu mires els jugadors que han anat millorant, els cedits... Hòstia, millora molt el Rueck aquest, eh? Buah, aquest té molt bona pinta. El Gion ja ha millorat 4 punts. L'Herculano l'acabo de cedir ara i ja ha millorat un punt. I l'he cedit ara a l'hivern. Per tant, no està gens malament. Doncs, hòstia, és que a mi m'agrada molt Koné. Però és això, volia mirar com anava el Marsella a la Lliga. Potser realment el necessiten. I si pot tenir minuts, potser millora. Potser millora. El millor micro per ASMR és el 3 Dio. És veritat, només val 2.000 pavos. Però clar, els 2.000 pavos els faré servir per l'ordinador, saps? Marsella, 9è amb 32 punts. Hauries de ser titular, llavors, Koné, al Marsella. Veus, mira, el Lille va 11è. Els podíem fitxar realment al Jonathan David. Vale. I els Girondins en descens, buah. Anem a mirar. O sigui, jo si el cedeixo vull que jugui minuts. Buscar jugadors. Anem a mirar quina plantilla té. Abans... Nen, torno més tard si puc, d'acord? Desenfocado. Has vist el que et deia dels Girondins que estan en descens? Quina putada. Primera divisió, ara estava dubtant. Marsella... Aquí. Davanters. Benedetto, el Dienk és 73. Té 73... Va, és rapidet i té definició, però... Bueno, ja és jove. El Camilo, en què t'hi ha... Però tenen molts davanters, no jugarà. I tenen en Esonal. No el cedeixo, no jugarà amb nosaltres. O sigui... Crec que Koné, cedit al Marsella, no jugarà. El Benedetto, 32 anys, però... Bueno, perquè es retirarà, però és que no. El Dienk aquest, 22 anys, hi pot jugar, és bo. El Camilo aquest, el recordo bo. El Fabio no sé què tal és, però en Ketia té potencial. I un alt també. No els cedeixo, perquè més en banda no sé en quin mig camp... No veig que tinguin cap... Bueno, tenen un MI, dos MIs. Potser el fan jugar DMD, com veuen que l'estic fent jugar jo. Jo crec que no tindrà minuts, si el cedeixo. No el vull cedir, llavors. Si em dius que te'n vas a un equip on segur que tens minuts, m'ho penso. Però si no... Jo crec que no té sentit, eh? Crec que dic que no, nois. A mi el Koné m'agrada molt i li vull donar minuts, la veritat. Que potser no li estic donant tants com toca, val, però me'l vull quedar. Me'l vull quedar. Em tirava molt la idea, perquè és això, amb el Marsella pensava que podia tenir minuts. Però... No ho veig tan clar, és que com és Nketiah? Potser sí que és més bo que Nketiah. Nketiah, aviam. Comença 173, potencial 80. Però això vol dir que sense una temporada ja es deu haver apropat aquest potencial. O la música?
No sé, s'ha posat un moment de silenci. Vale, ja està. I l'altre que hi havia, el Benedetto. Benedetto. El Benedetto era 75, haurà anat empitjorant. Ara ja serà 70, o així, o 70, 70. I després tenen un altre jugador que no sé ni com es diu. No, mira, però jo crec... I quina alineació fan servir? Fan servir un 4-3-3 amb Payet, però Payet ha empitjorat molt. I Under els foten en banda. I Conrad tenen el De La Fuente d'extrem. I Under d'extrem. El farien jugar en banda. És que Payet té 34 anys, ja no és 82 ni de conya. Tenien a Milic, que l'han venut, veig. El Dieng té 69 de potencial. Potser sí que jugaria, eh? Però és que no ho veig tan clar, tio. Benedetto ha tornat i, clar, no té tant potencial. L'Under surt d'extrem aquí. Creieu que és bona idea cedir-lo? Marsella juga 3-5-2. Sí, segons el seu FIFA. No, però segons el seu FIFA t'acabo de dir 4-3-3, segons això. Sí? Hòstia, pan... 4-3-3, segons això, aviam. A 20 de desembre. Potser abans jugaven amb 3-5-2 i ho han canviat. Aviam. Sí, ho han canviat. Abans jugaven 3-5-2. Ara, el FIFA a 20 de desembre ho ha actualitzat, però clar, quan jugaven amb mi hauria de ser la 3-5-2. No sé. Tu, Rafa, creus que és una bona idea cedir-lo? A mi Koné m'agrada molt i em dona... O sigui, m'agrada el que em dona. Per cert, no t'he dit res. Sobre què, Matri? Vosaltres el cediríeu o no? O sigui, a mi Koné m'agrada i vull quedar-me'l, no el vull vendre. Encara no sé si Saarbrücken o Victoria Köln. Oh, els dos equips m'agraden. El Saarbrücken, la història, em sembla superèpica. I el Victoria Köln, doncs, al final seria... Sí, del fil que em vas passar. A mi el Saarbrücken, la història, em sembla superèpica. Tot el periple que han hagut de passar fins a tornar a jugar a futbol professional i tal, a mi em mola molt la idea. I les samarretes em molaven bastant, amb aquella blava negra, no sé. Koné, és que és això, tio, si ha de tenir minuts, em sembla una molt bona sessió, perquè seguirà tenint minuts a la Lliga i pot anar-li molt bé per tenir continuïtat. I nosaltres donarem més oportunitats a Saban, a Jordan David tindrà més minuts, Buangà... Però és això, Koné ara mateix el tinc aquí gairebé de titular, eh? Leroy Saban, Buangà... És que ja està, però sí, potser tindré més minuts pel mig camp. Perquè Bragança, Ramírez... Què fem, el cedim o no? Trieu vosaltres. Jo diria que no perquè reforça un rival per llocs europeus. Aquest és el tema, Rafa. Hem mirat la classificació i a llocs europeus no crec que hi arribi. I que el nostre lloc ara mateix és lluitar per la segona o la tercera posició. PSG ha guanyat ja la Lliga amb 57 punts. Som 3 equips amb 44. I mira on està el Marsella, 32. Està molt lluny. Està molt lluny. Llavors, crec que els pot ajudar a lluitar potser per entrar a Europa, que això, doncs, si ho fan guai. Però jo trobo que sí que perdo potencial, jo. Hauria de donar minuts a Saban, que no em desagrada, però no és el mateix. Què faig? És que ja et dic, no em desagrada la idea de cedir-lo. No el volia vendre, o sigui, l'oferta de la roba no m'agradava. Pitu, colorito, d'on vas tu tan bonito? Això com es diu en català? 1, 2, 3, 4, tiqui-tiqui-tiquita. Pel Saarbrücken tinc la història, ja Mike Franz, jugador del Hannover encara escanejada, retira aquest any a vida real, podria ser el seu entrenador. Ah, uah, però si et retires potser no... O sigui, si et retires el jugador potser no et toca el Saarbrücken. Ho has provat i et surt el Saarbrücken? Has tingut aquesta potra? Perquè quan crees tu l'entrenador sí que pots posar-lo on vulguis. Quan tu retires l'entrenador et surten els equips que et surten. Potser si el canvies d'equip i el fots a un equip de tercera divisió sí que, saps? Agafes el Franz aquest, el retires a un equip de tercera i allà et retires i potser sí que et surt. En fi, Koné, et guardo un lloc al meu equip? És que a mi m'agrada molt com juga. El primer, el Rafa deia que no. Li tornem a fer cas al Rafa? Bueno, i a trucs per aquest el tonc? Doncs ja me'ls diràs, quins trucs. Exacte és el que dius. Ah, vale, és aquest el truc. Matri, què faig amb el Koné? El guardo al meu equip? Li guardo un lloc?
insisteixo que a mi m'agrada i m'ha donat bastants punts amb alguns gols, però això que hem de fitxar Jonathan David, li donaríem més minuts a Saban, però el que tindria sentit és cedir a Saban i no pas a Koné. Li dic que no, a la merda, me'l quedo. Té més sentit cedir a Saban que cedir a Koné. És que és això, Koné té lloc a l'equip. Anem a posar cedibles a Saban, potser surt bé. I ara té temps de marxar, qui ho sap. Ah, mira, és que està acabant contracte. El renovo perquè no vull que marxi cedit sense contracte. Saban m'agrada, eh? Què et queda? Jo me'l quedava. Sí, sí, és que a mi m'agrada. El que he d'intentar és cedir a Saban. Saban me'l vull quedar. És jove encara, té prou potencial, rol ocasional, em sembla bé. Cobra molt poc. Bah, què li foto? Aviam, 3 anys, després ja tornaré a renovar. Sense clàusula, guai. 7.000 és massa? Joder, 15.000, s'ha flipat moltíssim. Crec que els jugadors que tinc cobren 7.000, tio. Merda, liada, no sé. Mira, 300.000 i 7... Buah, és que 7.000 és massa poc. 10.000. Hòstia, 10.000 per un suplent ha pujat bastant, el cabró. 15.000, uah. Serà complicat, el teva. 10.000... Hòstia, que cabró, tio. Que em caus bé, però tampoc et flipis. 420... És molta pasta. 15.000... Doncs et trec la bonificació, 15.000 a pèl. Em sembla abusiu. Hòstia, 15.000, però és que el que cobren... 15.000 no, a més és 16.000, els fills de puta. Vale, ja està. Dirà que sí, no? Vale, ja està. Té un sou altíssim, però no té prima. Al FIFA no hi ha finestra de fitxatges? Sí, sí, exacte. Ara estem a l'últim dia de la finestra de fitxatges. Puto Saban, que acaba de cobrar ara la vida. Jo volia que cobrés 8.000, tio. Mira, 40, 40, 40, 35... Buangà ha perdut? Ah, per l'edat, joder. 35, 30... Neyu també està perdent? Per què? Hòstia, FIFA, tio. Per què hi ha jugadors que estan perdent valor d'aquesta manera? Quantes setmanes triguen millorar? 3 setmanetes? Si és que està bé. Joder, és una bèstia. 30, 25, 25, 23, que no té sentit, 22 i mig. 21, Green, que l'he de renovar. Mandanda, 19. Lejoa, 19. Masson, 19. 16, Koné. 16, Saban. 12 Dante, entenc que estigui enfadat Dante. Dante està enfadat amb el que cobra. Vaig a renovar Dante, és que em sembla ofensiu. I Gurna cobrava poquíssim i ja li ha pujat el sou. Hòstia, el sou també l'hauré de renovar. Vaig a millorar el Dante. Ni que sigui 19.000, és que em sembla ofensiu que cobri tan poc. 19.000 i si no l'altre, tinc 21.000 al green, perquè és un número lletgíssim. Un rol important, em sembla bé. Amb la pasta que tinc puc renovar-lo. Puc no ampliar contracte, realment. I estic apujant el sou perquè em cau bé. Literalment és això. Aviam, també depèn del que vulgui cobrar, eh? Aviam, 16.000. No et flipis. No, 19.000 que em caus bé, ja està. Però... No, ni de putíssima conya. Veus, s'ha flipat molt. 19.000 i et deixo les primes, però ja està. 28.000, doncs no et renovo ara, no. Tio, no et duplico el sou així perquè si em caus de puta mare vull que cobris més, però no et flipis. I el sou l'hauré de renovar, també està cobrant molt poc i a més està començant a jugar, no, el sou? Ara mateix porta 12 partits. Mira, tipus aquest. Vaig a renovar-lo abans que millori més i sigui impossible. També aviam si podem 12 o 16. Hola a tots, Twitch m'ha enganyat? Què t'ha passat, Miki, amb el Twitch ara? No sé què vols dir. Rol important, uff. No ho serà. Contracte no ampliat. Home, ets molt jove, tu sí que et vull afegir un any si et renovo. Joder. Sense clàusula, vale? Aviam què vol cobrar ara. Anem a provar 19.000, que és el que cobra la majoria. I una bona prima. Està bé. És una oferta justa. Val, veus, això sí, és que l'altre s'ha flipat. Seguint els passos d'Embelescus. Ja, em fa ràbia, perquè el trobo un tio superhumil, el meu lateral. No té sentit que s'hagi posat així amb la pasta. Sí, jo crec que Dante ha d'estar content si cobra 19.000. Us sortirà un avís ara sobre nous seguidors i merdes. No li feu cas. Bueno, en fi. Uf, Green ja, segons això, té el potencial màxim. No fotis, desenvolupament. Aviam.
No, nah, però seguirà millorant, 22 anys... Bé, la temporada que ve faré allò del glitch, perquè vull que millori. Em sap greu. Caixa sí que ha arribat al màxim, Mucudi també, Zeratka, Masson, però si Masson és jove. Tinc molta gent arribant al màxim potencial, la temporada que ve de fitxar un lateral dret, està claríssim, perquè sí que Masson me'l puc quedar, que encara és jove, però Zeratka haurà complert un cicle, potser. Hauran sigut dues temporadetes i per a... Pau López, el Tottenham, LOL! Què fan? Però si tenen a Llorí encara, no? I deuen tenir un suplent digne. Oferta per Fofana? No! He de fitxar Fofana ja. L'Ajax vol fitxar a Neyu i em dona tant. No, tio, Erza de... Buah. Queden 8 hores, la puta d'Horus. Per què s'han hagut de fixar en Fofana? Anem a guardar-ho. Hòstia, que jo el Fofana el vull a final de temporada. M'està putejant, eh? No, vale, ho acabo de guardar. Anem a provar una cosa. Hòstia puta, tio. No. Si veig que el fitxa, en surto. I és que el vull fitxar jo. No, tio, no vull que el fitxin. Per què s'han de fixar en Fofana? Joder. Jo el primer que volia fer quan s'acabés era... Buah, aviam si hi ha sort. No. Hòstia puta, estic patint, eh? Vale, aquí acaben d'haver-hi últims fitxatges. Fernández, Telles, López... Vale, fem-ho ràpid. Calendari. Vinc a dia 1. Sisplau. És que em va fatal fitxar-lo ara a mitja temporada, però no vull quedar-me sense ell. Buah, aviam si hi ha hagut sort i no han arribat a un acord. Defenses. És que si no tiro enrere ja el fitxo, però és que no el vull fitxar ara. Fofana alerta de Berlín. Però per què, tio, que et vull fitxar? El puc fitxar. Ah, el puc fitxar perquè vingui després. És que no té cap sentit, tio. Mira, ens inventem una història ara mateix, que és que Fofana s'ha anat cedit de Leicester a l'Hertha de Berlín mitja temporada, vale? I nosaltres el fitxem després. 34 milions. Pumba. Sí, clar, a més a Aubameyang, estàs boig. Doncs 40 milions, que els tinc, no pateixis. Sí que es pot tirar, David, estic jugant amb els mons paral·lels. El 2 de febrer ja saps a qui fitxar. Clar, tio, és que la putada era el que jo volia, Sant Just el tapat. Sí, no, no, Rafa, Sant Just és boníssim i el fitxaria encantat. El tema és que Fofana és ex del Sant Etienne i vull que jugui el puto Sant Etienne. I la temporada que ve, per tornar a jugar a Champions, un central de 80 de mitjana em va de puta mare. I francès, és que ha de jugar amb mi, no té cap sentit que se'n vagi a l'Erza. Llavors... No estava tenint minuts al Leicester, no sé per què, s'han anat cedit a l'Hertha de Berlín i quan torni el fitxarem la temporada que ve, val? Hem arribat a aquest triple acord als tres clubs. Ara es fogueja una mica l'Hertha de Berlín i després el fitxarem nosaltres. És que em toca els ous, tio. Vale, però és que ara no em va bé fitxar-lo, o sigui, acabo de renovar sou que va bé, si sé que es fotin les piles, però Mucuidi encara pot jugar, caixa, aquesta temporada encara va bé, no el vull fitxar ara, no em va bé. Vale, però ja m'asseguro que el fitxaré temporada que ve. La part bona és que el fitxar per l'Hertha s'ha rebaixat bastant la fitxa, o sigui, ara em costarà menys pasta. El renovo 4 anys, em sembla bé, sense clàusula. Només vol cobrar 36.000, els meus jugadors abans fa un moment ho hem vist cobrant 36.000, oi? En tenia alguns de 40... Eren 36.000 o eren 35.000? Hertha sempre fitxa molt potencial a qualsevol mode de carrera. Totalment, tio. Però és això, Fofana el vull jo al meu equip, que és ex-Sant Etienne. Doncs se'n va cedit allà. L'Hertha de Berlín agafa jugadors cedits. Mira, Guendouzi estava cedit. Guendouzi estava cedit. Per tant, ara fan el mateix. Merda, puc tirar enrere el meu propi mode de carrera per veure? Algú se'n recorda quan hem mirat els sous? Sé que el que cobra més és Aubameyang amb 50, després ve Kasdri amb 46, després en venen 3 amb 40, i després crec que els altres són 36, no 35. Per tant, em sembla bé. I si no, ho he guardat, oi? Puc tirar enrere i posar... Però realment ve... O sigui, s'ha baixat més el sou. Jo crec que 40.000 i ja està. I així em trec una prima de sobre.
40.000 i les porteries a zero les puc treure. I això em sap greu. No, això ho deixo així, tio, ja està. Em trec molta pasta de sobre, pumba. Ja està, vale, a la merda. 40.000 sé que els meus jugadors ho cobren. Però cago en el Frank, què t'està passant, Miki? Vale, doncs ja està, tio, Fofana a la merda. No sé ni quan ha costat l'Hertha Berlín, no ho penso mirar. No ho penso mirar, perquè és una sessió. És una sessió. Neyu retirada, s'ha acabat els traspassos, bla, bla, bla. Vale, m'és igual això ara, anem a jugar al segon partit. Com que un no està disponible, Twitch, fill de puta. Ah, lo de la... no sé, Miki. No ho sé. Tinc 82 de nota i he aconseguit lo dels partits d'arribar a quart. Aquí, mira, això ja t'ho he complert. I només tinc aquesta nota, em sembla injustíssim. Perquè no he pogut vendre els nens aquests. No m'estan arribant ofertes, però jo els estic posant. Anem a economia, anem a canviar transaccions. Vale. I Fofana vindrà la temporada que ve, que és el que jo volia. M'ha tocat molt els ous que se n'anés a l'Hertha. O sigui, tio, ho havíem parlat, Fofana. Tu venies la temporada que ve, saps? Una mica de paciència. Hòstia puta. És que el primer que volia fer l'1 de febrer era fitxar-lo, perquè no passés això. Ja ha passat. Doncs és igual, se'n va mig any cedit a l'Hertha i després se'n va a casa meva. És que de debò, tio, puto Leicester, per què collons et vens el teu millor central? Saps? Ven mal a mi, però no qualsevol equip de merda. No sé, no ho entenc. Ja està. Possible canvi de posició? Va, el Jonathan David, el canviant de posició, fantàstic, pumba. No millorarà, però tampoc perdrà punts. Clac, 81. I ara, aviam, quan triguen a millorar? 8, i ha de millorar centres. Doncs sí, ja vindria a ser això. 12 setmanes, segueix millorant definició, no ho necessita. Segueix millorant... intercepcions, però més una mica igual. Ojo, filigranes, que només té 3 de filigranes. No, però extrem obert em sembla correcte. Són 8 setmanetes, millor això... Que no sàpiga regatejar, em sorprèn per això. Vale, anem a jugar al partit. Era una merda, però feia il·lusió... Com... Ah! La subscripció... Ah, Miki, no pateixis, no pateixis. Ja ho faràs la setmana que ve. Potser li falten unes hores perquè se t'acaba avui, però ho vas fer a les 10:50 i fins a les 11 no... Jo què sé, tio. Juguem contra el Rams, que va 6è, però és que... Quina hora és? Són les 11, pràcticament falten 10 minuts. Me la jugo, aquest partit el miro. El del Mónaco el jugo, aquest el simulo. Buah, és que es farà fills de puta que van fotre el partit del Mónaco que no hi comptava gens. Vale. Gorit! Hola, Ribai Moldra, a l'Eleberg. Gràcies per aquesta subscripció. 2 mesos ja, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Doncs Gorit, acabem de fer canvis. Canvis a la plantilla. No m'ho esperava gens, però m'ha arribat una oferta per a l'Aleix Codinya, el jugador mecenes, que el seu jugador preferit de l'Aleix és el Cristiano Ronaldo, i m'ha vingut una oferta al United i dic, doncs l'he de vendre, saps? L'Aleix jugant amb el seu jugador preferit, he de dir que sí. I realment, era una venda que em podia permetre. A canvi, he fitxat a Jonathan David, que és nord-americà, bueno, és canadenc, però vull dir que és de Nord-Amèrica. El FIFA em demanava fitxar 2 jugadors de Nord-Amèrica, i per tant, amb un canadenc i amb el que havien fitxat a l'estiu, Rodríguez, ja ho he complert. I per tant, ara, doncs, la Junta està una mica més contenta. Vale. Dante per aquí, Zedat cap allà, Cissé, m'ho cuidi. Vale, Cissé descansa, faig jugar caixa. Aubameyang descansa, faig jugar Kasri. Vale. Jonathan David juga, Boanga juga. Leroy descansa. Confio en Saban. Ojo, Duncan. Duncan algun partit l'ha de jugar. Gurna juga ara. Vale, surto amb això, simulo, d'entrada, perquè van bé a la Lliga, van 6ens, però és que tinc un calendari superatapeït. També Gorit, he començat jugant bé als partits de Lliga, guanyant-los, i he vingut al Mónaco i m'ha rebentat 4-1. Superinjust, que a més estava intentant empatar, m'han fet el tercer. Estava intentant escurçar distàncies, has fet l'1-3, el 2-3 a tocar, em fan l'1-4, el típic. I, de debò, crec que el problema és el que et deia abans, feia com no sé quants partits que no perdia, Gorit. I m'han fet una pregunta a la roda de premsa que em deien, creus que podràs mantenir la ratxa, no sé què? I he respost, ganaremos. I el FIFA ha fet, saps, el hold my beer, aguanta'm el cubata, doncs ara et rebento. No respongueu mai, guanyarem, perquè és que el FIFA et rebenta viu, tio. Vale, aviam, centrem aquest córner, refusa la defensa dels Rams, la seguim tenint als peus, Buangà dins de l'àrea, la deixa per Jonathan David, atenció que la belluga enrere, bueno, no passa res. Seguim sent dins de l'àrea, aquest és... no, la perdem, ah. Jaja, és així, veritat com un temple, de debò, Gorit, o sigui, el FIFA et puteja moltíssim, és molt venjatiu, jo...
me'n recordava, d'això, però en aquell moment no ho he tingut, no, gens en compte. I he respost per respondre, estava parlant amb vosaltres, tal, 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 he anat fent lo que vas fer, clic, clac, clic, clac, i he posat les respostes simultànies de, perquè no perdessin, saps, confiança, que no es posessin tristets. I no he pensat que estava responent allò en aquell moment. I ara, de cop i volta, dic, per què m'han rebentat així? I dic, merda. És que sempre em passava, En els FIFA anteriors, amb l'Empoli era brutal. Et pregunten, guanyaràs? I tu dius, home, saps, estem jugant contra el CUE. Et guanyava 5-0 el CUE. I dius, tio, aviam, que sóc l'Empoli, val, però porto 3 anys jugant a primera, anant quart, no em pot guanyar el CUE 4-0 perquè respost ganaremos. Doncs sí, sí, sí que podien, sí. Estem al minut 22, seguim empatant a 0, que no ens ha de cremar el resultat i les ganes d'entrar al camp. Acabarà arribant el gol. Mira, mira, mira. Aquesta jugada acaba dins. Mira-la. Bueno, l'hem tornat a la banda, no entenc molt bé per què, i la refusen. Bueno, paciència. Minut 27, la seguim tenint. Dante intenta un passe, atenció que el contracop pot ser perillós. I se l'emporta ara el Rems. La recuperem? No, llàstima. Vinga, va, FIFA, coi. Doneu-me la piloteta. No. Vale, bé, Green amb la pilota a les mans. L'anunci de McFit, que em menjo per culpa de Twitch. Lesió menor grau 8. FIFA. Oi, Déu meu. I me'l lesionen abans de jugar contra el Mónaco. Sort que no hem regalat a Kone i que tenim a Jonathan David que pot fer de davant. Bueno, ja ho va més llang. Però de debò FIFA m'has de lesionar Grauinho? O sigui, cal que em lesionis un jugador de 87 per la teva puta cara? Uau, m'estic posant bastant nerviós ara mateix. O sigui, FIFA de debò. Minut 39, aguantem. Val. És bona la jugada, la perdem. Espero que siguin 5 dies i no un mes, perquè si és un mes em cago en tot. Gavi i Nico tindran fitxa primer equip. Ah, sí? Però ara ja. Atenció amb aquesta jugada i fora. Hòstia puta, què em marquen abans de la mitja part? Perquè estic a tots tan cansats, tio. Vale. Arribarem al descans, sí, mitja part. Seguim. Però el que faré ara serà direcció de l'equip i ja deixo el canvi preparat. Jonathan David passa a davanter. Grauinho marxa, entrarà Kone. Vale. La putada és que Grauinho aquesta estona se n'anirà a la banda fins que no surti fora la pilota. I això serà bastant dramàtic. Aviam. Si surt la pilota a fora aviat. Vale, la tenim. Molt bé. Ah, no, mira, Grauinho de moment segueix al camp. Vale, a la posició que li toca. Aviam si centrem i rematem. Fora. Doncs se va Grauinho el 52, que té molèsties. Aviam si arriba bé pel partit de Copa contra el Mónaco, me cago en tot. I ara Kone la deixa pel 29, aquest és Jonathan David de davanter, gira. I l'enviem enrere, però què està fent la meva... Tio, he d'entrar al camp, de debò? És que si entro em marquen, no falla. S'ha d'entrar quan puguis marcar. En una jugada clara, és que si no... Vale. Kone. Aviam, espera. Vale? Joder. Vaig a preparar més canvis, de moment entraré els minuts que queden, m'està tocant els ous això. Fem entrar Aubameyang també a resoldre el partit. I l'últim canvi... Gurna potser juga al partit de Copa, realment. Em sap greu pel Savant que no entra mai, pobret, però és que és difícil que entri. Si la recuperem, entro. Aviam si hi ha una jugada clara. Minut 64, és que amb la tonteria... Vale, sortirà fora. I out per ells. És que quan tenen ells la pilota és molt perillós. La podem treure d'aquí dins, sisplau, FIFA. Vale, l'agafem. Si fem una bona jugada, la regalem. Joder. La tenim? Vale, va. Ara sí que entro. Pum, va. Entro al camp, intento fer el gol, és que si no... Hòstia, que hi ha neu! A Sant Etienne neva? Sí, perquè vaig veure una foto del Josep. Sí. Va, Jonathan David. Merda. Puto faes. És que veus, entrar a mig partit ha de ser una jugada que ho vegi molt clar, és que em marquen. Vale, bé, caixa, ben aguantat, porter l'agafes. Hòstia puta, tio. Green. Caixa. Rodríguez. Neyu. Aubameyang per Rodríguez. Se l'emporta, vale, paciència, Zedat que li tornes, gires. Neyu centra, el passe és una merda, no passa res. Aubameyang gires. Merda, Neyu, gires i xutes, Neyu! Ah, Neyu no és un xutador, tio.
És que per què no la podia agafar el Jonathan David? Merda, aquest és Jonathan David. Doncs aquí hem de perdonar la que era el gol, aquesta jugada era el gol. I atenció ara que el Zichosen aquest, com es digui, corre molt. Va ser enrere, Neyu, no. FIFA, joder, gol, vale. Mucudi, aguantes. Vale, endavant, caixa. Passa l'au, Aubameyang. La jugada és molt bona, la rematada de Jonathan David, molt suau. Minut 85, ens la regalen, vale. Intentem aprofitar-ho, sisplau. Xuta-la. No, Jonathan. La toca el... M'estic marejant, què està passant amb la càmera? Ara sí, Aubameyang. Joder, la càmera i la defensa també. Uf, se l'han quedada. Hem tingut una triple oportunitat aquí i no ha volgut, el FIFA no ha volgut. Defenses. Mitjus. Nah, minut 89 ja. Si la recuperem, una mica d'èpica. Vale, ves Edatka. Vale, última jugada, nois. Hòstia, Aubameyang per Neyu i l'àrbitre capitarà la final. Neyu, és que què fots Neyu corrent endavant sense mirar cap on hi ha la pilota? Doncs empatem a 0, és el que té simulada, a vegades pot passar, pot empatar, però no m'agrada perdre tant a la lliga, tio. Mala ratxa abans de jugar contra el puto Mònaco. Però és que el partit que he de jugar és el de Mònaco. Espero que la lesió sigui de poc temps. 5 dies. Uf! Es perd el partit contra el Mònaco, però és poc temps. Aubameyang, em caus molt bé. Et jubiles aquí, no pateixis. Perdem a Graubinho perquè són 5 dies, no és greu, però no pots jugar contra el Mònaco. I aviam, m'agradaria poder jugar contra... Espera, he de treure Graubinho de l'alineació. Puto FIFA de merda, eh? Quina mala folla que té, tio. Bueno, doncs Graubinho lesionat. Posarem el Jonathan David. Ho diu aquest joc. És que fa molta ràbia, fa molta ràbia. Vale, va, anem a jugar. Vaig a dormir enfadat. Vaig dir-te si falles directe avui per la sup i no la puc donar. Terrible, tranquil, Miqui, de debò, no pateixis gens. No pateixis gens. Hòstia puta, a més és copa, ha de jugar Mandanda. Crec que juga Green i em sap greu, Mandanda no juga, santa puta vida, sí. I, espera un moment, juga Partizano. Hòstia, però és que el Mónaco m'ha rebentat. No, juga Dante. Lateral defensiu Dante. I lateral defensiu Masson, perquè estic tenint problemes en defensa. Neyu juga, Bragança juga, Jonathan David juga, Aubameyang juga al davant, Koné revulsiu, confiarem en Kasri, em sap molt de greu Legoa. Partizano per Zedatka. Hòstia. I Saban, és que és molt difícil que tingui minuts, tio. Agafo Duncan. I Sou m'està agradant molt. Sou m'està agradant molt. 1,85 m. Mucudis més alt, és que el tema és aquest també. Vale, l'agafo de suplent. Surto amb això, crec. Doncs res, nit, perquè ja no n'hi ha de bones. Em peto la idea de jugar amb Mandanda de porter. L'he fet jugar no sé quin partit de lliga abans. I Green titular, és que... Bueno, abans Green ha encaixat 4 gols. Però és que Green és millor que Mandanda, tio. Què faig, nois? Faig el que faig sempre de fer servir el porter de copa per la copa, tot i que la temporada passada Green, si jugàvem la final, vaig dir que faria jugar Green perquè era el capità i volia que aixequés el títol. I en canvi, clar, el Mandanda... Què faig? Mandanda juga. És a qui li tocaria jugar, eh? Però és que clar, tio, compara això. Bueno, no hi ha tanta diferència de parades, però d'estirada sí. Buah, és que el Green és molt bo. Green, gràcies Rafa, has dit el que jo volia sentir. Anem a jugar contra el puto Mónaco, tinc molta por, perquè abans és que m'han rebentat. Aviam què passa, perquè pot passar de tot. Hòstia puta, l'Espanyol ha perdut contra l'Els? Sí que estem bé.
Hòstia puta, tio. I són les 11 ja. Lo de jugar els partits de l'Europa League comença a ser difícil. És que puto FIFA m'ha complicat el calendari una barbaritat. Vale, aviam. Que Fàbregas pensa en retirar-se o alguna merda així. Més, igual. Vale, anem a jugar. Bragança. Aviam, no he canviat res tàcticament d'abans. Espera, vaig a retocar alguna història. Que ara ja faig una mica tard, no? Però... instruccions. Que el lateral no pugi. Quedar-se enrere i Dante també. Perquè és que m'estaven rebentant. Hi ha tàctiques... Ah, estil defensiu equilibrada. No, posaré pressionada després de recuperar. I em tanco una mica. Potser estaré massa tancat. Però és que abans m'han entrat molt, hi ha molta gent, m'han entrat molt. Poso pressionar fort, tot i que això és el que fan ells. I com és que no tinc posat pressionar fort? Joder, Bragança, fill meu. He dit que l'obris allà. Vale. De debò que hi ha alguns centres del FIFA que no els entenc. Vale, Neyu. Vale. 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 Què faig? Vale. Merda, és que els laterals no estan pujant, tio. Clar, és la putada. No, massa llarga. És igual, fa la vaselina sempre bé. Sí, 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 sí! Bragança és molt bo fent les vaselines, tio. És molt bo fent les vaselines. M'ha quedat llarguíssim el passe, però és igual, tio. Me, diu el David, vés a cagar. Com que me? El passe era llarguíssim, però l'ha clavada igualment. El defensa no ha pogut treure-la. Buah, li ha fet molta nosa al porter, tot sigui. Gol cutre, vés a cagar. Què gol cutre? Quin gol cutre? La pica perfecta. Ja t'agradaria que el Dembélé fes un gol així, tu. Puto porter com se la menja. Puto hater, David? Buah, doncs molt bé, Bragança, que comença obrint-la allà una casa del Mónaco a la CUP Nacional, que després dels 4 gols que m'han fotut, ho agraeixo bastant, perquè ara si me'n fan un, tinc marge. Vale, bé, bon pressionat. Hòstia, el puto Tchouaméni, bona entrada Dante, joder. Acabaré fent... El Tchouaméni està jugant en banda, per això. Doncs, joder, mira, mira, mira com... Puto Tchouaméni, defenses. El Tchouaméni està jugant en banda. Rendiment... No, vull veure les alineacions. No puc veure les alineacions. Joder. Canvi d'equip. Vale. Tchouaméni està jugant aquí dins. Vale, no està jugant a dins. Està jugant a dins. Ah, això té sentit. I què fotia tant en banda? Bueno. No sé en quin moment has cregut que era fan de Dembélé si des que el vaig fitxar dic que és un paquet. Ja, però si fes un gol així t'agradaria. I diries, ah, puto Dembélé. Ja el podem vendre per 3 milions més. En algun moment de la teva vida vas dir que Dembélé era bo, eh? Però després ja vas veure que tocava dir que no. Ai, Aubameyang. Vale, la baixa sí, sí. Obrim a la banda. Vale. Corna. Era el Mironet que deia que Dembélé era un crac. Això també ho sé. M'agrada el cruifisme, el futbol en general així, d'aquella manera, diu el Dragoni. Vale, s'entrarà Buangà. Qui entra? Ui! I arribem, Massum. El centre de Aubameyang a les mans de Lecomte. Clar, és que l'altre partit el Lecomte es va... hòstia, ens va regalar aquell gol que va jugar contra el pal. És que veus, el Mónaco de vegades se suïcida i després... Joder. Vale, puto FIFA. Vale, bé, Cissé. Hòstia, aquest era el Cissé que jo volia. Vale. Xuta-la. Boníssima, Jonathan David. Des de la banda, com la creua, perfecte. Això sí que és un golarro, tio. Aquest tampoc t'agrada, David? Hòstia, bon xitxarro. Mira, l'agafa a la banda,
té la porteria entre cella i cella i amb el defensa a sobre igualment pumba la creu a l'altre pal. És un molt bon gol. I Lecomte se la menja aquesta vegada o no? L'aixeca molt bé el porter. Vale, no. És que va sempre a mà canviada el porter, tio. No ho entenc. Que jo no sóc porter, no, però... És bona, però com sempre creuada. Però és que, aviam, els xuts de vegades s'han de creuar. Quan toca xutar pel pal del porter, vale, però ara si marques pel pal del porter, el porter se la menja. O sigui, seria molt estrany que entrés aquella pilota. Vale, defensa, fot el cos. Joder. Traiem-la. No! Oi, oi, oi. Bé, Green, bons reflexos perquè he refusat la pilota i li ha explotat a la cara a l'altra. M'ho cuidi. 62% de possessió, minut 29, estem guanyant. Quin fàstic el puto FIFA ara deixant-se guanyar. Que ja em va bé, eliminar el Mónaco, és un dels grans rivals. Vale, Dante. No hi ha desmarcades, no passa res, ara sí, vale, Nello. No hi arribarà, massa llarga. Massa llarga, Dante. Doncs té pinta que serà l'últim partit perquè comença a fer-se tard i el de jugar els partits d'Europa és impossible. Intentarem jugar aviam un altre dia. Potser demà podem. Perquè dimecres està clar que no, que hi ha el partit. Hòstia. Jonathan David la deixa per Bragança. Bragança la remet. Nah! M'he flipat, he volgut fer una jugada maca i l'he liat amb el control. Hòstia, Mónaco, deixa de córrer endavant d'aquesta manera així. No, però la defensa, sense laterals pujant, una mica millor. Bueno, ara espera que m'acaben d'entrar fins a la cuina. I gol. El Football Manager us heu admitjat, David Hidrúlic. Ho tinc pendent. És que necessites un ordinador que aguanti bastant, en el fons. I jo és que ja faig una mica de amb el FIFA ja faig una mica la mateixa idea. Però ho tinc pendent perquè realment, o sigui, pots aprofundir moltes coses. Vale, que es riguantes. Bon gap al lateral. Hòstia puta, què fan? És que veus... Mira, i ara m'empataran, són idiotes. Mukidi i l'altre. És que què acaben de fotre? Déu meu, FIFA, tio. O sigui, tinc posat que la gent no pugi i el defensa puja i a sobre super malament. Dante refusa, Nello, sisplau. I el àrbitre pita allà a la mitja part perquè se'ls està fent llarga. Vale, bé. Mitja part, m'he salvat aquí. Sisplau, que ja saps que jo sóc molt de managers. Managers vols dir com el Koeman? El Football Manager és molt merda al costat de qualsevol PC Futbol, diu el David. Com hateges, David? T'encanta hatejar. Hòstia puta, puto molt. És que encara em marcaran i arribarem a la pròrroga a l'últim minut. És que sempre passa. He de fer el tercer, és que puto Mónaco, de debò. Quina ràbia d'equip. El Mónaco era un dels equips que encaia més bé quan jo era petit. Amb Márquez, Chevanton... Buah, i en canvi ara... M'està callant molt malament. Que em cau bé, o sigui... No sé, hi ha hagut jugadors que em cauen bé, tipus Falcao. Te tira la Veloti, tio. Bueno, va, serveix ja la puta falta. Bueno, què? Mónaco. Bueno, apretaré pausa, no sé. Ens veiem demà al Dissifas directe, d'acord, Matri? Bona nit. Bueno, FIFA! Què? Té, ja tens un jugador aquí passar-li la pilota. Què vols? Si moc la barrera, sí? FIFA, tio. Vale, ara sí. Joder, gràcies. És surrealista. Verda o avellang a la banda, perquè no la pots passar ningú més. Merda. Ara amb Bragança m'he flipat fent la vaselina. M'ha faltat apretar mig botonet més, perquè si no sí que se l'ha menjat el porter. Vale, Nello, avances. Mira davanter. Vale, no.
Ei, Kasri. Buanga. Abamella. Joder. Estan bojos! Mira com es desmarquen! Pareu ja! No paren! Tio, t'he imposat que no es desmarquin gaire i és que no paren. Buah, és que... no sé què fotre al final. Es foten tots a córrer endavant i perdo les opcions de passe... que una desmarcada, vale, però és que estaven bojíssims. Buah, i m'acabarà marcant, és que... nah. Està jugant molt bé i el... s'ha canviat tot, ha canviat tot. Ei, ojo, FIFA en català, que guapo, gràcies! Com et dius? BlackSat23, a favor del 23. Gràcies per seguir-me, tio. Estem fent un mode carrera amb el Saint Etienne, segona temporada, vam arribar a Europa. I l'equip mola bastant. Tenim jugadors molt guais. Se'ns ha ajudat el jugador estrella, això també és veritat, però bé. I a més amb el Saint Etienne, que m'encanta. Doncs mira, ja saps. Ja saps on soc. Farem entrar Gurna i l'últim canvi segurament serà Kone, si puc. Vale. A l'últim minut, sí, d'aquí una jugada. Follow d'una, gràcies, doncs. Si puc, demà intentaré seguir amb això, perquè després d'aquest partit t'ensenyo el calendari i ja estic acabant el directe avui, perquè aquest partit que estic fent ara contra el Mònaco no el tenia pas programat en el calendari, però m'ha sortit de rival de Copa entre setmana i m'ha trencat tot el que pensava fer, que era jugar els partits d'Europa. I es feia massa llarg ara ja avui. Vale, Green, obre-la a la banda. Controles, molt bé, Masson. Passa-la, obre-la, no hi ha pressa. Vale, paciència. Algú es desmarcarà bé? No. Hòstia, és que estan molt mal col·locats avui. És surrealista. Que alegua, avui de cara a porteria penses marcar o no? Passa-la per si de cas. Vale, Bragança, creua-la. No, joder. Penya, em retiro, abraçada a tots. D'acord, Gaurit, bona nit, maco. Gràcies per venir i per renovar la subscripció un cop més. M'agradaria fer el tercer perquè és que el Mònaco és el típic equip que et marca el puto 90. I he perdonat ara ja una vegada. Minut 70, buah. Vale, bé, molt ben treta. Dante, refuses? No! Vale, bé, Dante. Hòstia puta. Estan molt separats els jugadors, no ho entenc. Vale, Legó a la banda, Buanga. És que no sé què he de retocar, perquè jo no havia fet res de tot això. El centre no queda bé. No. Hòstia puta. No volia fer aquesta... estan bogíssims. Hi ha dies que els jugadors van sols. Ja la volies tornar a creuar. Però... o sigui, David, de vegades s'ha de creuar, tio. O sigui, per què no es pot creuar el xut? Si s'ha de creuar, s'ha de creuar. Vale, passa-la, Jonathan. Vale, Bragança, passa-la, Aubameyang, corre, fill meu. No. Després t'ensenyo, o sigui, quan xutes el pal del porter és molt difícil. Entrada i falta, àrbitre, si no la pita. És que, mira, miro 80, ja està, gol. Vale, controles, Masson. He controlat molt bé, però, amb lo dels laterals que no pugessin, el tema d'abans, perquè en el partit d'abans m'han rebentat a l'esquena la defensa. Vale, Bragança, la tens? La tens? Joder. Puto Bragança, només sé fer vaselines. De fet, és mentida, l'altre dia vaig fer un altre golaç. Vale, David. Legua! Legua és tan àgil i tan bo que es passa de frenada, tio. No, m'hi nego. Vale. Surt a fora, canvi. Anem a fer l'últim canvi. Vinga, Monacoli. Són exclamacions. Vinga, Monaco, pel 2-2, cabron, David. Anem a fer l'últim canvi. Farem entrar Duncan pel que queda de partit, pobre. Aguantar 5 minutets del camp. M'he cagat, amb aquell 1 contra 1 que he pogut refusar. Vale, l'out és per nosaltres, d'acord. Vale, Gurna, avances. Duncan. Una última jugada i feu el tercer abans que us marquin el 90, sisplau. Som avança metres. Aubameyang no. Legua. Joder, la puta defensa, tio. Vale, Gurna, la tens. Duncan, aguantes.
Creu-la. No, mira, he xutat pel cul, ara, David. La jugada era boníssima, l'he guat, fill meu, llàstima. S'entrarà Duncan? No. S'entrarà Buanga. Era molt bona la jugada. Ojo el cop de cap, pot ser bona. La refusa la defensa. I final del partit. Bueno, hem pogut guanyar. Us sortirà un avís un cop més de nous seguidors. No sé per què em segueix tanta gent últimament, tio. No té cap sentit. No ho entenc. Bueno, hem pogut guanyar amb un bon amb molt bon gol de Bragança de Vaselina, que al David no li ha agradat. El passe de Kasdri era massa llarg, però la Vaselina, tio, ha sigut magnífica. El porter se la menja. I després Jonathan David, corrent des de la banda, el flamant fitxatge del Saint Etienne. Pumba! Està molt bé. I després per què he perdonat, eh? Eliminat a Copa, el Mónaco sí, nosaltres no, David. Amb qui vas? Anem a l'entrevista, aviam si podem dir alguna cosa sobre la venjança. Perquè el Mónaco ens ha guanyat a la Lliga, però al final encara podem quedar segons. I en canvi el Mónaco ja no pot repetir títol de Copa, que el va guanyar la temporada passada. Així que foteu-vos. Roda de premsa. Ah, era la Lliga. Sí, sí, això era Copa, abans era Lliga. Quan m'han guanyat, era Lliga. I ara era Copa. Creieu que podeu guanyar? Està a les nostres mans. Aviam, la temporada passada vam arribar a les semis i no vam eliminar rivals tan forts com els d'ara, per tant, podem fer-ho encara millor i aconseguir-ho. I després l'última pregunta, bla, bla, bla. Només els dos han jugat bé, tio. Hem perdonat el tercer i tot, però tampoc hem perdonat tant. Doncs aviam, Blacksat, si segueixes per aquí, mira, som al Saint Etienne, anem a dormir tercers a la Lliga per culpa de la derrota contra el Mónaco, que m'ha fet bastanta ràbia. Hem guanyat el directe en segona posició, a 10 punts del PSG, que és impossible. O sigui, el PSG l'hem guanyat, però la que punxes contra algú, i hem punxat el que et deia abans, que ens ha guanyat el puto Mónaco, l'altre dia vam punxar contra l'Angers, o fins i tot contra el València, ens vam empatar, que dius, FIFA, sisplau. Sempre fa que et putegin contra els petits. Llavors, res, acabem aquest directe en tercera posició, a 2 punts del segon, que ara és el Nice, sorprèn bastant. Mónaco, quart. I després el Reims, mira, el Lyon ja va pujant, el Westois ha anat baixant, que anava a tercer, el Westois va acabar la primera volta tercer, no altres segons, no? Després de la Cup Nacional, no sé si hi hauran jugat. Sí, mira, el PSG ha eliminat el Dijon, el Marsella elimina el Girondins, el Lorient s'ha rebentat, ha rebentat el Lille. Que sense Jonathan David amb Llopis encara no han pogut fer res. Mira, el Nice, que va molt bé a la Lliga, acaba de caure contra el Lyon. I falta només un partit per jugar, a Banguignom contra Sochó, dos equips de segona. El Montpellier passa i el Clermont elimina l'Angers. Doncs depèn del rival que ens toqui, se'ns pot posar de cara l'altra vegada a la Copa, com l'any passat. Però si el rival és dificilíssim, tornarem a suar tinta. Que amb el Mónaco ara no ens ha costat, però després el partit de Lliga patia bastant. República Txeca, em sap greu, no ho sento molt, però no. Doncs el que us deia abans, que el calendari m'ha impossibilitat poder jugar aquests partits de l'Europa League que volia fer. El proper dia començarem forts amb el partit de Lens per escalfar, partits de la fase prèvia de l'Europa League, i després, mira, Clermont, que ha passat de Copa, per tant no va malament, el Lille, que hi haurà una mica de marro amb Jonathan David. Mira, ens ha tocat Clermont a la Copa. Doncs ens ha sortit un rival fàcil, eh? Podem arribar, després d'això ja venen semis, no? Si guanyem aquest partit. Ara som quarts i després sí. Doncs jo crec que a les semis hem de tornar a arribar, nois. Lorient-PSG. Tant de bo Lorient torni a sorprendre com ha pogut sorprendre abans en el Lille i es peti el PSG. Nosaltres en el Clermont l'hem de guanyar. Montpellier-Marsella són dos equips bons i mira, el Guignam contra el Lyon, en principi passa el Lyon. Doncs a les semis hi tornem a arribar, que era l'objectiu, que l'any passat va ser on ens hem quedat. Doncs hi tornarem a arribar. I el proper dia, a més, jugarem a l'Europa League, la fase prèvia aquesta per poder arribar als 16ens o 8ens, no sé quin cony de ronda fotran. I jugarem contra el Young Boys de Will Sarrowski, que tenen bona plantilla, ja ho mirarem el proper dia. En fi, hem fet un directe llarguet, 2 hores i mitja, 2:40 de fet gairebé. En fi, gràcies a tots els que heu vingut. David, sobretot gràcies pel regal. El Gorit abans, gràcies per la subscripció. Blacksat, gràcies per arribar i subscriure't. Intentaré tornar a fer directe demà, crec que a la mateixa hora podem fer-ho. I en canvi, dimecres, evidentment, hi ha Barça, per tant no toca fer res. Bona nit, cago en l'ou. Bona nit a tots, d'acord? Vinga, a reveure, guapos. Adéu, bona nit, Rafa.